passarà com a mitges. El que menys m'imagina, crec jo, que arribarà de 45 a 50, el que perga. Entonces això ja és una cosa que no es pot dir un resultat. I tu, que n'has jugat tantes i tan bones, què li aconsellaries a qualsevol perquè guanyara? Ai, que tinguin serenitat. Els nervis en pilota, bueno, en tots els deports i en res no valen per res. La serenitat. Se fa un fallo a l'altre i a veure vindre. I jugar en tranquil·litat, que és l'únic que se pot fer. Pues veu... Nerviosos, venen els fallos. Si estigueren escoltant els jugadors es posarien tranquils, però com no... Algú d'ells sí que li ho ha dit, perquè com la veritat és que són tots amics, pues parles en un i li dius, parles en l'altre també, tranquil, sí, tranquil. Ara, una volta ahir, pues ja no és igual. Quin compromís i que bonic estar en una final com este. Això és el més bonic del món. Que diguen de ser de l'altre... No, la pilota, a part de que és el més bonic i més difícil, després d'un llanàs així i de veure l'ambient, això és el millor del món, home, el més bonic. Pregunta obligada, has travessat? No, encara no. És que estic esperant que donen de 5. Perquè com igual era 55 sempre, pues a veure... Gràcies. A vosaltres. Ja ho vist. Sí, digues. Bueno, ja ho vist, ja ho sentit a Rovellet. Ni ell, que em porta tantes guerres en trinquets com esta i tots els altres, ha sigut capaç de donar cap pista de qui guanyarà. Sí, però de moment donen de rojos, no? Aposten a rojos. Sí, la càtedra ven rojos, però no dona el joc d'avantatge que donava. I heu sentit a Tonín. Ha dit, esperaré que donen de 5 perquè com tenen que igualar a 55, el que agarre prenen de 5 a la part que siga guanyarà. Això voldríem tot. Ja se sap que el gat escaldat, que és el que ha corregut en estos dos últimes partides de la final, i ahí tenen una panoràmica de l'escala. Estem en directe, són més enllà de les 7 de la vesprada. Avui és diumenge de Pasqua. A més, no anem a amagar-ho, a aquestes hores hi ha un partit de futbol Real Madrid-València que sempre... Però el trinquet de Llíria està ple. Ple de gom a gom perquè l'espectacle està assegurat i el que no està així s'ho perd, però per sort a través de Punt 2 els aficionats poden gaudir d'esperem que siga una gran partida de les que marca història. Almenys ha marcat història pel fet que comentaven de que és la primera vegada que s'arriba a la tercera. Veurem com afronten els jugadors esta responsabilitat de jugar-se l'última carta per a ser el guanyador de la 17a edició del Bancaixa. Comentava Rovellet el consell que els havia donat. Pot ser l'equip que sàpiga vèncer la pressió sigui el que finalment s'emporta este circuit Bancaixa? Jo penso que podríem parlar de tàctica, de tècnica, de fet podem comentar coses del trinquet, però el més important va per aquest camí, per l'aspecte psicològic. Després de dos partides tan igualades on qualsevol haver pogut guanyar, jo crec que la confiança farà molt. Els dos equips han vist que estan equilibrats de forces, que pot caure d'un costat o de l'altre la bàscula, i per tant el que més fort estiga mentalment i sobretot afronta la part final de la partida amb aquestes ganes de guanyar i amb aquesta intenció de guanyar, crec que es pot emportar la partida. En la partida de Benissa no recordo ara exactament, en la de Pelayo sí, va començar Genovés segon al dalt. Això pot ser important, Joan. La veritat que avui tenim un trinquet on el palquet és molt alt, és molt ample. En principi, segons l'anàlisi que feia la setmana passada Miguel, li podria beneficiar a Sarasol, perquè és un jugador que té molt de temps i pot posar-la bé, però clar, Grau, amb la confiança que està, amb el bé que està jugant, també té la possibilitat de trobar-lo. D'una altra banda, tenim un trinquet que és baixet, per tant, la pilotada de Genovés llisa i forta li va bé en aquest trinquet, un trinquet gran, i Miguel en l'esquerra, que sempre és una pilota més defensiva, pot ser per tirar més. Però bé, de seguida ho veurem perquè acaba de començar la partida. Va de bo, la primera feta de dau de Genovés, picant la muralla, buscant la careta, Sarasol segon entrant-li de volea, el rebot de Miguel de Petrer. Dos equips, com hem comentat en les altres ocasions, molt compensats, dos restos jovens, dos mitjers experts i dos punters també molt jovens, per tant, i dos feridors molt experts, pot ser que estiguen més en forma de tot el circuit Bancaixa. La pilota que se li ha quedat ahí morta a Miguel no ha pogut tornar-la, Joan. Ha rodat la mà i serà sol segon, ha tocat parella, ha baixat, i la simetria dels equips, també la simetria de resultats, l'equilibri ve també de l'equilibri que s'ha fet en la composició dels conjunts del Bancaixa.
Recordem que en el circuit Bancaixa estan privades les galeries, la clavada ahí Grau a la llotgeta, al parquet de baix, estan privades les galeries, no es pot llançar la pilota allí, això significa que és 15 per a l'equip contrari i que el feridor només té una oportunitat d'errar durant el xoc. La segona es considera ja 15 del contrari. Bueno, s'heu donat compte que ha fet el primer 15 a l'equip roig, però que per supost guanya el que fa l'últim. Exacte, com en totes les partides de pilota. Pel vell mig del trinquet, a l'aire, buscant l'escala Grau, rebot per a Genovès segon, entra per primera vegada Raül en acció, el punter dels blaus de l'equip de Petrer, de nou llançant l'escala, la jugarà sense problemes, llarga, buscant el cap del terreny dels blaus, Genovès segon, una altra vegada més caiguda d'escala, a veurem si ara varia la seva estratègia, busca el raconet però se li queda curta, Grau la trau de bot i volea, Sarasol segon, ara amb l'esquerra dificilíssima, primers aplaudiments per a l'equip de Petrer, que com comentàvem també ha vingut des de darrere, sobretot en la primera partida en Benissa, ha guanyat la segona i pràcticament diguem que s'ha alliberat d'aquesta pressió. I parlava, Soret, del primer 15, l'equip de Petrer es va posar per davant en la primera i en la segona partida quan anaven 55 a 55. En Benissa va perdre i en Pelaya va guanyar, és a dir, en el primer 15 de l'últim joc s'han posat per davant en les dues partides. Com diuen al meu poble, el que riurà la pagarà. De moment estan jugant fort, l'aprofitada no, Genovès segon, Miguel ha buscat el parquet, havia pegat ahí en la paret, s'ha quedat mort, no ha pogut tornar-la, Genovès segon, vali 15 per als blaus, oportunitat de fer el primer joc des del rest, ahí tenen la repetició. Se li alça molt. Quasi li pegues un pare a Paco Cabanes, que com sempre acudís a veure el seu fill. Ara aquesta pilota que busca la muralla i se'n va al Pouet, no ha pogut tornar-la Miguel a 2. Perfecte el colp ahir de Genovès segon, el rebot a col li agrada a ell, lliseta, forta i el Pouet. S'ha ficat per a jugar de rebot ahir Miguel, però quan ha volgut executar el col ja estava la pilota en terra, 30 i val. Ha ferit Miguelín, després comentarem la importància que tenen els feridors, tant Miguelín com Pedro, que també estan fent un gran circuit Bancaixa, la pilota fa joc, no està parada. Raül segon, que busca una vegada més l'escala, des d'allí intentarà una vegada més col·locar la raconeta, ara la treta ben Miguel, va tancant-se a poc, finalment se l'ha hagut de llevar de damunt com ha pogut Genovès segon, pilotada llarguíssima i ràpida també, una altra vegada més ara li lleva feina Grau al seu company, a Miguel. Molt bé, perquè aquest col si passa anava al Pouet i ell se complica sempre Miguel. L'ha deixat passar-se a les 11 segons, se l'ha vingut damunt al rest de rojos, joc per a els blaus que s'avancen el marcador 20 per 15. I es trenca la tendència que estàvem anunciant abans, que només es van posar per davant en l'últim joc, ara han començat ells des del rest. Ja diem que aquest palquet podia tindre el seu valor. De moment ha començat els blaus amb molta força i dominant este primer joc. Tinc al costat un veí de luxe, estàvem parlant de les veritats objectives i subjectives. L'objectiva era, per exemple, el rebot que ha jugat Genovès segon, que la fregida Rincho Corda ha pegat en el frontó i no ha eixit, i la veritat subjectiva és que el pare de Raül, que està al meu costat, ha dit així, no. Estava, crec, Nacho Rodilla, m'ha aparegut veure el jugador del Pamesa, també ha vingut a presenciar esta final. Comentarista també d'esta casa de punt 2 del bàsquet, la pilota que està parada, que s'ha quedat a l'altura del 7. A veurem si Genovès segon des d'ahir buscarà el palquet, deixant-la i baix. Està Grau defensant-lo. Important trobar el palquet ja en la caiguda d'escala per a prendre confiança, perquè hi haurà més oportunitats en la partida. Ha pres massa muralla. Sí, se li ha anat un poc alta. Ell intentava salvar a Grau, però se li ha anat massa alta i se rebot difícil, però finalment se li va contra l'escala del públic. 15 per a els blaus, 15 net en este segon joc de la partida decisiva. L'han amagat molt bé baix la careta i Genovès, tot i que ha fet el dibuix del rebot, li ha pegat un espectador. I de moment
un detall important, i és que estan jugant 3-2. Héctor encara ni la toca i Raúl està rendint. Bueno, els 3 blaus a tope i els rojos només en juguen 2. Això ja va passar l'altre dia també a Pelayo, on va tindre poca participació Héctor, i en trios tan equilibrats tots els jugadors tenen la seva importància, i els blaus ho van notar. Sí, però es juga si es pot, si van totes a l'esquena no en pots jugar cap. Efectivament, si no hi van ninguna. I ara l'erra Sarasol segon. Va al net. Sí, va al net, de moment amb més tranquil·litat l'equip blau. Sarasol segon, que és la segona que erra. La primera aquella que ha deixat passar i que no ha pogut tornar en l'últim 15 del primer joc. Genovès segon. I a més aquesta última errada no forçada, que no és habitual, però evidentment també són humans. I tant, la encara que de marrotada. vegades Sarasol no parega. Se la lleva de damunt, ara José María la torna. Grau descarrega tota la potència, llança un míssil que no pot tornar. José María Sarasol, joc net. 25-15. Si fora ètic li preguntaria. Em sembla que Sarasol segon no les veu, Porta 2 palmaes a l'aire en esta partida, que només porten 2 jocs, i no li ho havia vist fer en la vida. Ahí estem en la repetició, sí, Joan. És que la primera carrega ja molt fort Raúl segon i remata Grau, però sí que és veritat que tira a pegar-li i li fora de la mà, no la veu. Mira, a més ha fet el gest, No l'he vist. Saoret, està mirant la repetició ara com a que no l'havia vista. Clar, després de no pegar-li, què té que dir? Clar, no li pega perquè no la veu, perquè ell si la veu li pega on cal. També cal dir que venia a moltíssima potència. Anem ja al joc. Ara la feta de dau sensacional de Genovès segon buscant la careta, la pilota dibuixada. 15 per a Rojos, 15 net. I haurem de veure ara l'equip de Benidorm com juguen el marcador en contra, cosa que fins ara no teníem costum. No estava acostumat, ni molt menys. Anem a veure com reaccionen els Rojos. Miguel se li queda un poc curta la primera pilotada d'Héctor en esta partida final. Sarasol segon la deixa per a que descarregue i tota la potència Carmel Brats. Genovès segon, se'n va la pilota a l'escala llançada per Miguel. Tranquil·lament la deixa baixar el rest de Rojos. Alça Miguel, ovació del públic, ha tocat en la tela metàl·lica. Ahir els goles del públic perquè sap de la dificultat que tenia aquest colp. I un altre també ha salvat ara Héctor, la deixa passar Raúl. Dificilíssima també de tornar per davant i se li pot anar, no? Se li podia haver anat al corredor i està parada la pilota, primers aplaudiments del públic. I merescuts perquè Miguel ha salvat 2 pilotes que li poden donar el 15 ara als blaus. Està una mica lluny perquè està al 8, però ell té un carxot molt potent i un palquet prou ampli per a tractar de ficar-la dins. I així és el contrari que Rojos, és Genovès, perdó, que és Blaus, és Genovès el que es col·loca allí davant per a defensar. La trau... No. Se n'ha tornat darrere. Clar, aquestes pilotes com la que venia ara, que ve tan fort i tan baixeta, li pegues la palma com ha buscat Genovès, però ja ho diem abans, que el trinquet és molt baixet, té una xarxa metàl·lica horitzontal i moltes pilotes toparan durant la partida. A 500. Ara la feta de dau pel vent mig del trinquet de Genovès segon, llança un míssil Grau. La juga al rebot un altre, i si buscant el primer esglaó, ha trencat la pilota, no ha pogut reaccionar José Cabanes. 15. Va al net per a els blaus. 30 i 15. 30 i 15. Els blaus han vengut com els que van a collir estall, acabar-hi a casa, Ara veurem en la repetició. Trenca en el cantó i no ha pogut reaccionar Genovès segon. Pilota plantada per a Sarasol segon, la torna Grau, es fa el silenci de nou i ara la marrotada al mitger dels blaus. Ahir hem vist un detall perquè quan Genovès es descarrega colp sempre sol vindre molt fort, en aquest cas no tant, però venia en potència i Grau no ha volgut aguantar, sinó que ha tirat a descarregar-se també. Ahí està la repetició, com li pega amb força Genovès, i Grau no vol fer col defensiu, sinó que vol atacar. A 2 en este tercer joc de la partida final que es disputa i que estem oferint-los en directe des del trinquet de Llíria. Rebot per a Miguel, llarguíssim, deixarà també que colpegi el frontó, busca la careta, sensacional, impressionant. Genovès segon, arran de corda. Això és cremar el 15. El rebot, Muralla, careta, dibuixant el colp, ahí està. Se la deixa caure a l'altura que vol, busca el número que vol
i encara la toca Grau, però era inapel·lable, i el germà de Genovès, que evidentment ha sigut el primer en alçar-se a aplaudir l'excel·lent colp. El termòmetre de la jugada són els aplaudiments. Fins i tot els que trevessen blaus han aplaudit. Primer val per a Rojos per a inaugurar el seu marcador de jocs. La feta de dau per davant, la juga a l'aire Grau, l'alça de Palma, Genovès segon, una altra vegada més buscant ahir Serraconet, on és més difícil tornar a les pilotes. Ara duel de mitgers, Sarasol segon que busca l'escala, no el deixa Grau, una vegada més se li queda curta, pilota plantada per a Grau que busca el palquet i acaba de clavar una mà sensacional Sarasol segon. Mà entre paret i pilota dificilíssim. Rebot des de pràcticament del genoll, la tornada Miguel, busca una vegada més el palquet, ha clavat la mà José Cabanes i no ha arribat per ben poc. Això comença a calfar-se i estem vivint. Estem a 2. I han canviat la frase clàssica de molt 15 de l'altre, no, molt 15 del que el fa. A 2. A poc això va calfant-se i a més amb qualitat també. Se fa de nou el silenci, el trinquet de Llíria. Rebot per a Miguel, la demana José Cabanes, la palma a l'aire de Grau, bo de braç, toca la tela metàl·lica, li ve la pilota plantada ara per a Raúl, la veurem, la deixa passar, no arribarà, la deixa passar Sarasol per a que amb l'esquerra se li queda curta a Genovès segon. Vali 30, Raúl que no perdona, pilota plantada, Muralla la baixa als peus, i altra vegada a patir l'equip de Benidorm, encara que ha passat al final. Sí, però per poquíssim. La dona falta Rivera. Estava la cosa apurada perquè el jutge de corda està sentat a una punta de la corda, però en Ara un sí. trosset darrere. No erra Miguel, no No. perdona. Ahir el col de Carxot ha buscat pel mig del trinquet, és la repetició, i quan rebota ja va dins del palquet, no té oportunitat de fer el rebot ahir. No la clava dins, sinó que entra per darrere, diguem, i ja és impossible de tornar. Vali 30 pa 30 per 15, eh? Toca la careta, la salva amb l'esquerra, Genovès segon, la juga a l'aire de volea Grau, descarrega de nou el braç, tota la potència, Genovès segon ha tocat al sostre, pilota per a Héctor, no ha acabat el 15, però... Ja funciona Héctor, eh? L'ha buscat bé, ahir sempre t'arrisques, muralla i peus del públic, pot quedar separada, o com en este cas eixir, però en el risc també està el triomf, i en este cas s'han portat el 15 merescut l'equip roig. És que el pegar a la ballesta ha botat cap avant. Molt atent I no he ahir. tingut temps a pensar, tenia que jugar així, a pegar-li au. I és que la feina del punter també és difícil, perquè has d'entrar... Bueno, contamos què ha passat, perquè I un altre 15 que ha tornat la pilota darrere, ara estan dient-li les pilotes a l'equip roig. Darrere, però... Ha pegat en la ballesta, ha botat cap arrere i se n'ha anat damunt d'on estem sentats nosaltres, ha pegat en els espectadors, que la fem bona, que no la fem parar, a més de que havia botat i ha sigut 15 roig. Ferit Miguelín, vali 30 per a Rojos, oportunitat de retallar distància en el marcador. La juga Héctor. Toca la careta però l'ha salvada ben Miguel, buscant l'escala. L'havia defensada molt bé Héctor, jugant a la careta i posant en dificultats a Miguel. Raúl segon, molt atent, per qui sa pilota s'enverinava, buscava la careta, i ara l'erra, joc per a Rojos, este últim 15, més de desgast que d'una altra cosa, 20 per 25, primer joc des del dau per a l'equip encapçalat per este home, per José Cabanes. Ha perdut 15 fe del nostre càmera. La parant el rinyó. Bueno, així tenim a un espectador a la Guasil, un gran entès de pilota de la Vall d'Albaida, que està de l'Utxent, exactament de l'Utxent. Estàs disfrutant, no? A tope. Això és... De moment anem de meravella. Com veus avui la partida? Veig molt fort a Miguel, Veig molt fort a Miguel, però que és pronte. Molt pronte encara. No has jugat? Han jugat, però poc. Per matar el cuquet. Per patir un poquet. No tens de moment favorit? Grau m'agrada molt. Bueno, ja ho ha dit. Sí, no vol dir-ho, però Miguel està molt bé, Grau li agrada molt, doncs ja ho ha dit. En la boca menuda, però ho ha dit. Ja ho ha dit. I no ha anomenat a Raúl perquè com està son pare al costat. Bueno, anem ja, se centrem en el joc.
Grau, pica Muralla, ara està bé José María Sarasol, inicia colp defensiu, posant la mà, pica Muralla de nou, la passa Sarasol segon, la palma a l'aire de Raúl, el carxot de Genovès segon, la juga a l'aire de nou, Raúl agafant joc, responsabilitat en el joc del seu equip, Miguel, i entra la palma a l'aire buscant el Palquet, Sarasol segon, deixava enverinada, tancant-se, rebot, tancant-se. i efectivament no l'ha pogut tornar Genovès segon, tal i com apuntava Joan Tur. 15 net per als blaus. És de les que venen inventades, van tocant paret i sempre van regolant cap a la muralla, i a l'hora d'eixir va boja. Sí que l'ha tornat, però per baix. Bona pel raspall. Ha ferit de moment Pedrito. Ni Pedrito ni Miguelín han fet cap falta des de la pedra. Tots dos centrats. Miguel descarrega també ahir fort el braç, ha tornat sense problemes Genovès segon, pica la muralla, intentava sorprendre, ha estat atentíssim Héctor. Molt complicada la mitja bolera, venia als peus, però fantàstic ell de la Vall de la Guard. La torna Sarasol segon, una altra vegada agafant joc. Grau, míssil pel vell mig del trinquet, la salvada posant la palma, el jugador del Genovès. Saoro, això és bona o és... Això és bona però parada. Bona pa... A veure, està... Sí, està s'havien parada. confundit, es pensaven que l'havia donat Navarro com a mala, però no, jo com el tinc de cara ho he entès en seguida. És que des d'ací no, l'efecte mal... Des d'ahir no ho veus, però jo ja amagant-me tinc prou faena. Li ha pegat una miqueta pròntia i Grau se li queda morta. Genovès segon, no Igual que abans ja ha passat. Sí, no ha aconseguit clavar la dins del Palquet. Ha estat ahí intentant llevar-li feina a Sarasol segon el seu company, però se li ha quedat curta. 30 net per a els blaus. Abans li ha passat igual. Ha pres molta muralla, no troba Palquet i, clar, ahir el pilla descol·locat. Quan te'n vas fins al 6, fins al 7 per a jugar, com en este cas... Està més certer des d'ahir Miguel que Genovès segon. I ara... per dir-ho. Mos ha tret la ratlla? Sí. Falta segur que la puc donar jo perquè li ha pegat a la porta, a la corda, damunt del meu cap. 15 per 30. Miguel ahir buscava careta o li s'ha enganxat. Pedrito toca el Està tamborí. apretant ahir ara Pedrito en les ferides. Ja comentem que és molt important la feina també del feridor. Se'n va dins del Palquet ara. Ara s'ha vist, estem a 2, la mostra de la importància de la ferida, perquè Miguel la torna, però ja en pena, i en este cas li ve un bon rebot a Genovès, que no era fàcil, està al 9. Però com l'amaga, i eixa paret del Palquet és molt baixeta. A 2. Hi ha canvi de pilota? Estan preguntant qui dona, Sauret? Sí, estan preguntant qui dona de 5, perquè per lo vist a favor des de Pedreguer no n'hi ha apostes. La ferida de nou de Pedrito. Se li va fora. Li l'ha tret el tamborí. Sí. Era ferida de hasta fins i tot de 15. Quasi de 15, si s'esgola però pel se n'ha tamborí. fora. Tindrà una altra oportunitat. Han acertat en el canvi de pilota per marejar el feridor. Héctor busca l'escala. Ara és la pilota escopida d'ahir, però ha estat atent a Michel rebot Miguel. Pilota difícil que ha tret Grau amb la palma a 2 dits de la muralla. Defensa bé el Palquet Miguel, carregant de nou el joc per ahir. Sarasol segon, ara canviant. Baixa la pilota ràpida, rebot per a Miguel. Una vegada més se li pot anar, no. La jugarà caiguda d'escala, se li pot vindre damunt, no ho fa amb tranquil·litat. Ahí estava Sarasol segon esperant-la, pràcticament a l'únic lloc on la podia enviar Miguel. I Grau, que ha hagut de suplir. Atenció a Raúl, que busca l'escala, però la salvada de Genovès segon. La sort ha estat amb els rojos. Sí. Era pilota de 15 com esta. I se li va. Està fent el que no volia Rovellet que fera, accelerant-se. Vali 30 blaus. Tenia un rebot molt clar, la tenia que haver jugat a mitja altura forta. I d'això es lamenta, Sí. José. I li se n'ha anat al cel. Rebot a colp i tota l'altura. Diem, era 15 per a bé o per a mal. Ahí tenim la repetició. Era una pilota per a cremar el 15, però
ahir la pilota com és capritxosa s'ha alçat. Tornem de nou al viu. La pilota que està parada a l'altura del set. Anem a veure si ara soluciona esta situació. A la de 3 mort o pres. Genovès segon. Vali 30 per als blaus. Exactament igual. Igual que abans, sí. 3 de 3 errades. Ara templant-la. Sí, intenta clavar-la per dalt, però ahir el palquet, però no ho ha aconseguit, se li ha anat sempre la muralla. La juga a l'aire Grau, atenció, aquestes pilotades que porten molta potència, ara en l'esquerra no la pot tornar, ha salvat una situació Condidora, estarà sol segon. Exacte. En una parada tremenda d'esquerra i damunt la fa 15. A 2. I si la deixa era 15. I ara hem vist una imatge a penes, perquè ho estava mirant tot allò en directe, de Sarasol segon parlant amb Genovès, dient-li tranquil·litat, demanant-li una mica de calma a José. Això és molt llarg, i tant que ho han fet de les altres dos partides finals. I això es pot complicar, i tant que es complica. I tant que s'ha complicat. Ha votat. Poc a poc. Es veia que no eixia el rebot. Bueno, estem en Vali 30 per als rojos, oportunitat d'igualar la partida a 25. Hem vist un col defensiu del mestre, la fica suau, i es van per damunt l'escala i després es convertissin de vegades, com és el cas en 15. La torna a errar ara. Estava molt atent ara Genovès segon. Sí, deu tenir problemes en la vista, jo no sé si és per la llum o alguna cosa, i a la d'erra Grau, 15 per als rojos, se lamenta José María. José María tindrà problemes en la vista o en la llum, però ha fet un joc dels millors que l'he vist jo en la seva vida. Sí, però es torna a lamentar, d'estes errades. Clar, és que em porta 3 que no li pega, ja ho hem dit, no ho havíem vist mai. Jo crec que les que venen a mitja altura, no li entra, està molt atent Genovès segon, però la que torna ara és espectacular. La mitja bolera dificilíssima, ahí està. Ahí guanya el 15. No, hem vist a 2 dins de terra, Perquè ne passes una més i obligues al contrari a jugar-se-la, com és el cas, i en aquest cas Grau se la deixa. Bueno, torna a començar la partida. Estem a 25. 25 per 25, que els rojos fiquen les coses al seu lloc, almenys en quant al marcador. 2 jocs per a cadascú, i a veure ara... A més, hem fet un al dau, un al rest. Sí, està totalment igualada la partida. Miguelín preparat ja per a ferir. Demana el vistiplau dels seus companys, ho fa. Toca el tamborí un poc, la feta de dau, li ha complicat això a Genovès segon. Ara la juga a l'aire. Està parada. La traurà, la posarà en joc Miguel, que des d'ahir de moment no està fallant-ne cap. Ahir Sarasol segon buscava la Greta, però a última hora la pilota se li ha anat i ha hagut de forçar la posició, i per això l'ha enganxada una miqueta. Una altra vegada. Sí. Això està José María, que li ho tindran que prohibir, farà avorrida la partida. Cada vegada que creus que li la fan 15, la torna i la fa ell. Sí, ara ha senyor. fet l'únic que podia fer, venia molt forta, ahí està, i pràcticament l'esquiva, amb la sort de que cau al públic que està vers la corda. Sí, ha pegat els peus d'on estem nosaltres, clar, si no toca dalt és 15. Si no la juguen, clar. 15 per a rojos. Genovès segon que la torna. Ara Grau descarregant tota la potència. Atenció a aquesta rapidesa de la pilota, però ha estat atentíssim. Genovès segon. La pot jugar i ho fa Miguel. Sarasol llevant-li feina al seu company. Quin braç ha clavat ahir ara José Cabanes. Pilota plantada per a Grau, a veurem què és el que fa. Buscava el palquer, se li ha anat un poc la pilota, la tornada, ara amb l'esquerra, el mitger de Pelayo, Héctor. Ara amb l'esquerra a l'aire també Grau, cremant corda i sa pilotada de Sarasol segon. I esta és l'ovació del públic. De llibre, voler a l'aire, en els peus ben aferrats a terra, la tallada de corda i no ha eixit del piso. 30 net per a rojos, i hem vist els blaus atacant, a rojos defensant-se fins a que han tingut l'oportunitat, i crema el 15 en aquesta pilota que pràcticament no vota. Ahí va molt lluent el colp. Tornem al directe. Ha salvat ara Miguel una pilota que finalment no s'ha parat, no s'ha detingut entre els espectadors. Arma el braç Sarasol segon. Una altra vegada els dos mitgers, entra Raúl segon a l'aire.
toca la tela metàl·lica, jugarà de rebot Miguel, se li venia damunt, ha reaccionat bé el res de Petrer. Rapidíssim perquè s'havia complicat a última hora això col. Si baixava espentat de la tela. De bot i volea a la palma, la torna José María Sarasol, demana joc, està agafant molta responsabilitat el mitjà de Rojos. A l'aire Genovés segon, la palma de la marrotada Grau, que també fa un gest amb la vista, s'emporta la Malull. Està per a tots la llum igual, val net per a Rojos, Sí. per a ficar-se per davant, i potser si es fiquen per davant es començaran a moure les travesses en l'escala. Jo crec que han canviat la tàctica Rojos, estan jugant, carregant pilotes fortes totes a muralla, perquè recordem que ningú dels tres blaus és zurdo, encara que tenen bon esquerre. I el que comentàvem, així defendre-la quan li passa a Miguel, que l'alça molt, és més complicat perquè tens la xarxa del sostre. I la muralla tampoc és molt alta, i ahí en la tela es morteix la pilota. Ha tocat el tamborí, se li ha quedat morta, Genovés segon, 15 i val. Tenen encara dos oportunitats, 2-15 per a anotar-se el joc i posar-se per primera vegada per davant del marcador. Ahí tenen... Queda morta. Sí. La feta de Dau, ara la passa Molleta, Genovés segon. Ara descarregarà més, toca la muralla, Grau. Pilota ràpida, amb velocitat. Raúl segon encarant-se en Palquer, la salva pràcticament des de dins. Genovés segon, pilota dificilíssima que ha salvat amb l'esquerra Miguel, perquè anava tancant-se, menjant calç. Que ve l'alçada Raúl segon, perquè Exacte. venia fortíssima de Genovés. I s'ha sigut també el gest del públic. Ara altra vegada la vista diu Sarasol, però em sembla que no, 30 i val, ja ha pegat a la muralla abans de que colpejara a ell. Així trencar de muralla i li ha pegat els peus perquè s'ha desviat rara, no perquè no l'ha vista. Això és molt Perquè complicat. ara ja té l'obsessió de que no la veu per la llum. Ahí està, com Miguel la tanca. Ell la busca, però li s'obre moltíssim. La Ara... pilota de Raúl, que no creua la corda. 30 per 25. 15 de Rojos, efectivament. Si haguéreu sentit l'exclamació del jutge de corda, ha estat a punt d'anar-se'n a casa del susto que li donà. Ja tenim a Rojos davant. Exacte. És un poc la tònica habitual de les altres semifinals. I a veure que congestiona aquesta situació. Tenim així a Paco, el pare de Raúl, donant-li consens, no? Home, un poquet al Claudi, que lo que siga de que el sue, que siga ell mateix, perquè si no, no farà el 15 mai. Tu trobes que t'escolta? Home, jo penso que n'hi ha molt de partit encara, i avui té que ser un gran campió i un gran subcampió, perquè el que passa en aquests partits no és normal. A 3 partides, pues, el que isca d'avui, tant el que guanya com el que perga, passaran a la història de la pilota. Tu creus que tenia Raúl Rovellet que guanyarà el que més tranquil s'ho prenga? No t'ha escoltat. Rovellet, que guanyarà el que amb més tranquil·litat juga? Sí, això està clar, els nervis influeixen un animalà. En aquestes partides, el que més tranquil està té més 15, té més serenitat, i això es nota, al cap de la partida es notarà molt. En definitiva, a patir. A patir, estem acostumbrats, portem 2 semifinals, 2 finals, 50-55, una més ja no passaria res. Val, gràcies. Sí, perquè l'equip de Petrer va guanyar també, va accedir a esta final derrotant el de León també en un resultat ajustadíssim. En 2 partides també hi ha 55, fins a l'última. Per això diu que ells estan acostumats, no?, ja en aquesta trajectòria a jugar-s'ho tota una carta a última hora, i de moment no s'ha anat malament. Bueno, ja van davant els Rojos. Exacte, 30 per 25, en teoria, ells, si guanyen la partida, estan en l'equador del seu marcador. A l'aire la juga Sarasol segon, li entrarà també el mitger, ara en posició de rest, Grau, que la llança contra la muralla per a que la pilota isca rapidíssima, però estava ben col·locat Genovés segon, que li entra a la de volea, buscant l'escala, intentant descol·locar al seu rival. L'alça ara Genovés segon. Entrarà Raúl buscant la careta. Que bé, que bé. Perquè ha descol·locat el punter i el mitger de Rojo. Li di a son pare, fes de tu, no actues, fes de tu, juga de tu. Ja li ha pegat ahir ese col sobre
ho hauràs vist en mitja mà per a deixar-la més la careta. Preciós. Ha mirat on estaven els contraris, la tirada no li la podien jugar i ja està. No Raül, fer falta força, sinó tècnica. Que s'ha recuperat sensacionalment. Recorden que a Benissa, pràcticament als inicis de la partida, va patir un colp que el jugador estava però no podia pràcticament intervindre i que després ja la setmana passada se li'n va a Héctor. La setmana passada ja va estar pràcticament totalment recuperat a Pelayo i avui ja el veuen. Això, ara a Héctor el que li pot passar és, i valga la redundància, lo dels nervis. Li se n'anà la pilota dalt, Pedrito està calmant-lo, està tranquil·litzant-lo, més ben dit. Està dient-li, no el preocupes, a l'altre hi eixirà, això és una desgràcia i ja està. Ahí tenen el marcador del joc, 30 net per als blaus. Raül que torna a entrar, la torna de butxaca pràcticament Genovés segon, pica la muralla Grau, sacara al palquet però no arriba a Sarasol segon, volea de Genovés segon des de pràcticament dins del palquet la salvada Miguel. Grau que ha tocat, com comentava abans Joan, la tela metàl·lica i ara ha acabat el 15, Sarasol segon, 15/30, encara favorable als blaus. Com es nota en l'equip roig que serà sol segon després dels dubtes de començar a estar rendint, Grau ahir se la deixa caure molt, vol pegar-li totes, així de braç fort, i en aquest cas no li ha eixit amb força, i després Sarasol segon no ha perdonat. La pilota caiguda d'escala, no sé si li donarà temps, no li dona a Miguel a 2. Del 30 net a la 2. Mira què fer Héctor ara, la jugar fort a l'escala i si arriba, si no la juga en 15. Un recurs com un altre també val. És una bona alternativa, i a més, sempre, encara que la torne, haver tornat forçat el rest, ja descol·loques a l'equip contrari. Pedrito ferint i posant-li en problemes a Miguel per a que no pugui fer una bona feta de dau. Clava la mà i Grau de vegades de forma inversemblant, se li complica el rebot però el trau bé Miguel. La palma del mitger dels blaus, juga a l'aire Sarasol segon, la clava no, dins del paquet, la trau com pot, no ha arribat el colp de Miguel. Val, i 30 per al 35-25 de Rojos, que seria el quart joc consecutiu si l'aconseguixen. I que capgiren el marcador també en este joc. Com dies Auret, Sarasol clarament de menys a més, i Héctor amb molta més participació, perquè també estan arribant-li més pilotes, encara que quan parlem ara sempre passa igual. Li s'ha fora de la mà. Mira, perquè es passe tots, Héctor també ha agarrat papallones. A 2. No era fàcil, perquè aquestes pilotes van molt arremades a muralla i és braç per damunt de muscle, per damunt del cap. Es torna a fer el silenci, el trinquet de Llíria, dificilíssim ara. I se colp de Sarasol segon, la pilota li ve plantada, quasi el sobrepassa Grau. La juga a l'aire, rapidíssima, molta potència que venia eixa pilotada, dura, bot i volea de palma, la trau... 15 per avorrir dels blaus, si no el fan. Sí, estan desgastant, però la tornen totes, i ara se l'ha vingut damunt. Ha rebotat recte i li ha anat al pit, a dibuixar raro. A 2. I ara... De nou. Ahí tenim el gest prou aclaridor de Genovés segon, aquest últim colp de Raül. En teoria no era un rebot difícil, però ahí veuen la repetició, se l'ha vingut damunt. Tampoc ha tingut temps per a reaccionar. Això en argot pilotaires diu-se-la tragar, però això és el que haurà fet ell de la ràbia, tragar-se-la. La marrota ara Sarasol segon. 15 i joc per als blaus. Ja comencem en les igualades, això ja va bé, això pinta bé. Des del dau també. Tindrem que demanar disculpes als del PPB perquè es deixarem sense clientela avui. I els blaus acostumats a fer la goma com en el ciclisme, no? Estirant, afluixant, val en contra per a quedar-se dos baix, però el remat fan el joc, igualen a 30 i ens queda la meitat de la partida per davant i com si començaren de 0. I el públic premia aplaudiments, els jugadors, cada vegada que passen al rest, a la zona de l'escala, els aficionats d'un i d'altre equip aplaudeixen per tal d'animar els seus. Hi ha canvi de pilota, no, Sauro? Sí, pareix
ser que sí estan tastant-les, ara avisaran. Ahí està José provant-la. Ja l'ha triat. Sí, ja saben que té... Sí que l'ha canviat. Té la facultat de fer-ho l'equip que fa el dau. Però és una que ja han jugat, per tant no la tiren perquè la proven els que estan al res. Es diuen l'altra, ja està. Se la saben de memòria. Ahí hem vist una mitja bolera de dreta, que abans havia fet una d'esquerra. Serà sol segon impartint lliçons. I estem ja en joc. Raül a l'escala escopida, però ha estat atent. Serà sol segon, pilota plantada per a Miguel, toca el sostre. A l'aire la juga Grau. Rebot, se li ve de damunt, la treta amb l'esquerra. Pràcticament a la remanguilla, Genovès segon, de damunt, a l'altura de la clavícula. Ha fet l'únic que podia fer, que és prou per a que el 15 estiga viu. Toca la muralla ara, la treta també, pràcticament des de dins de la panxa Miguel. La deixa passar Grau, la pilota que no els evita els blaus. 15 per a Rojos. Mare, qui és 15? Això és... Per veure-ho de veritat, per disfrutar, estem disfrutant de pilota valenciana d'alt nivell. 15 net per a Rojos. Estem ben prou 15, em dona la sensació on els blaus comencen dominant o tracten de dominar, però sense poder trobar el 15, i a la mínima que els Rojos tenen l'oportunitat, rematen. Estan fent-lo. L'acaben, ara Grau, pilota que toca el tamborí, la jugarà a l'aire, Genovès segon, que encara té forces per a passar-la de cap a cap del trinquet. I ara altra vegada. Una vegada més, els rebots. Ha tocat el tamborí. També se'n tenia que tragar alguna, li ha tocat ara, també se l'ha tragat. Li ha botat més del que s'esperava. És que ha tocat en la part final de la muralla i la pilota és impulsada, on comença la xarxa metàl·lica, ara es pot apreciar en la imatge. Estan somiant en que li pinte de carxot, li ha anat per dalt del cap i no l'ha jugat. I 30 net per a Rojos. Sí. Ara la feta de Dau amb l'esquerra de José Cabanes. Juga a l'aire en la dreta. Pot fer-ho amb els dos braços. Això li dona molta versatilitat al jugador del Genovès. Descarrega la volea directament al parquet Grau. I ahí que ben defesa està a la càmera del Dau. Mireu qui està per allí. I crec que és la primera... Llista Mezquita, he vist a Pujol, no? Adrián, Pujol, Solat, sí, veiem. Dani, León... I Alcina, també. I Alcina, si mos trenquen la càmera avui n'hi ha per tancar-los a tots. Bueno, i Paco. Paco Cabanes. Paco Cabanes, I els aficionats que n'hi ha que no són jugadors que ho entenen igual o més que nosaltres. Vale 15. Rojos. És la primera pilota que ha arribat directe al palquet. De moment, poca feina, tot i que comentaven que és un trinquet prou ample, el que és en el joc. Se va tancant aquesta pilota, la trau amb un pam de terra Miguel. Ara la juga a l'aire Grau, la deixa passar Sarasol. Que gran pilota ha tornat ahir Genovès. La Marrota, Grau... Se l'ha jugada intentant cremar el corda i se n'ha anat molt per davant. Això és el que sol passar, l'espera més llarga, va més fluixa de lo que creu i li tira mitja hora abans de que arribi. Això anava a comentar-li. Pega pronte i la pilota se'n va cap avall. 35 per 30. I... De moment partida es nota una mica els nervis, també, crec jo, no? Ja estem veient més d'una errada no forçada. La tensió, com diem, s'ha de notar. I al remat, l'equip que estigui més tranquil possiblement s'emportarà la victòria. Que estem arribant ja al punt de no retorn, que es diu. Vull dir, ara ja sí que no hi ha temps per a rectificar. Estem arribant al final de la partida. Esta és l'última, la darrera, la decisiva. Per tant, veurem com superen els nervis, com es tranquil·litzen uns i altres. Bueno, mentre estan parats, me n'ha vengut jo al palco ese que vos ha dit jo, que peguen esclafit, de gent que de veres ho entén de pilota. I mireu què tinc al costat. Què diuen? A un recent bicampió del Bancaixa. Mesquita, com estàs? Bé, molt bé. Disfrutant de la partida, suposa. Sí, bueno, ha vist les dos i esta pues, no me la podia perdre, ni Pasqua ni res. La final és la final. Així ningú se'n va un pèl, Ningú vol perdre. Bueno, ja tenim lo dels altres diumenges anteriors que han sigut molt igualats i esta pues, de moment va igual i crec que al final serà igualar i el que més sort tindrà serà el que guanyarà.
Bueno, pues ja ho heu sentit, el que més sort tindrà serà el que guanyarà. Ningú diu qui té que guanyar. No li lleves cap, sabré que té tres bancaixes a guanyar. No li lleves. Perdona que m'han dit que tens 3 bancaixes guanyats i jo he dit 2. No te l'ha furtat. No m'ha donat compte quan ho has dit, però sí, tinc 3 seguits i l'any passat que vaig estar a la final. Bueno, ja hem vist Ja està clar, ja li he demanat disculpes. Hem vist ahir el gest de Sarasol segon cap al seu company, animant-lo a Genovés segon després d'este 15 que ha sigut agònic, que anava caient la pilota, anava caient, i al final no ha pogut... Plorant. Sí. 15 net. Està de trobar ahir Genovés del palquet, però l'he pegat a la part de dalt. 15 net per a Rojos, pilota fortíssima, que l'ha treta de palma, sensacional Genovés segon. Una altra més. Grau descarregant tota la potència, ara ha intentat llevar-li feina al seu company Sarasol segon, que s'enfada amb ell mateix a 500. 3 grans cols, necessita Grau, defensant-se bé Rojos, com diem, això, evidentment, arriscar cada vegada més porta a errades, a 500. Bueno, de vegades a la decisió de dir jugue fort, clar i avant i que s'apanyen ja les tàctiques i així toca jugar bé i guanyar si pots i ja està. Raúl entrant a l'aire també. Rebot de Genovés segon, jugarà pràcticament des de dins de la panxa Grau, busca el palquet Héctor, però ha llançat un míssil de nou. Que bé, quina pilotada sensacional, ahí tenen els aplaudiments del públic perquè seu val últim 15 la manera de rematar-lo de Genovés segon. Gran rebot després d'un colp espectacular de Grau que venia altra vegada imantat, però està molt ben posicionat, ell veuen el 8 i els peus de Raúl. La demanar Grau, però Raúl ha intentat passar-la i era d'ell, perquè Grau tampoc calcula que tampoc l'haverà passat. 30 i 15 per a Rojos. Ara amb l'esquerra, Genovés segon, buscant l'escala. Ha de recular un poc Miguel, la trau, la juga a l'aire Sarasol segon. Li ve a l'esquerra, s'ha de refer, però finalment rectifica sobre la marxa. Miguel, han vist com ha hagut també de rectificar Genovés segon i com s'ha col·locat. I això cau per als blaus, sembla, no? Pregunta Miguel, sí, perquè... Parar no és, serà 15 d'un o 15 de l'altre. És que des d'ací no... Per als blaus, sí. Sí, a Sí, dos. estan a 2. A dos. Sí, senyor. Ha caigut a l'altra banda. Això és cara i creu. Si cau a esta banda 15 d'aquells, si cau aquella 15 d'estos. Sostre, baixa recta i pilota perduda. Això passa habitualment per baix de la corda. Ja veurem si la troben o no la troben. La pilota busca butxaques. Ja així. Jo no vull fer el comentari perquè de seguida ve una errada, però de moment els dos feridors impecables. És que estan fent la seva feina a la perfecció i quan posen en problemes, com és el cas, ahí veuen com sempre està forçat per a jugar per davant, l'avantatge és pel contrari. Sí, però com sempre dius una cosa i de seguida te deixen mal. De moment la ferida de Pedrito ha estat bona. Ahir a veure què ha passat. Altra vegada, la pilota entre corda. Alça la mà Navarro, l'home bo. Ja és la segona de la partida d'avui. L'home bo de la corda. Eixos cops es té a l'esquena i clar, el bescoll no tenim ulls. Bueno, la té que 15 donar per als Rivera, blaus. adoptat i s'ha apoyat en el públic, que també compta i l'en dona mala. No Vali havia 30 passat. blaus. Sí, vali 30 blaus. Les dos de moment plorant, 2 15 plorant, 2 per als blaus. A 2 dits de terra l'alçada Miguel, després de tocar el tamborí, busca el raconet Grau, no la torna. I una altra igualada. Genovés segon, tornem a l'empat, estem igualats a 35, un altre joc des del Dau, els dos equips que han fet 3 jocs des del Dau i l'altre que tenen en el marcador des del rest. I la mateixa dinàmica de les partides anteriors i el públic que ho agraeix de la millor forma. Aplaudim perquè ahir veiem un espectador que estava com assentint, volem dir, que partida, no? S'entén perfectament que els jugadors responen al que s'esperava d'ells i dona igual com dient que siga Pasqua o que estiga jugant un València-Madrid, perquè l'espectacle que estan oferint-nos els dos equips durant tota la bancaixa és digne de veure. Què diuen els jugadors, Salvador? Estan així
triant les pilotes. Estava clavant el micro grosser dient alguna cosa, però això quasi pareix un misteri, no? Se ho diuen a l'orelleta. El que tinc que sí és a Paco Cabanes, que no sap si estar o no estar. Paco, com estàs passant, teu? Bueno, esperar, Sauret. Indefinido. No ho veus clar, veritat? Ho veus clar, però perdona si pots. No puc parlar. No pot ni parlar. Està en ella. Sí. Com si estigués jugant ell. Exacte. No, estaria més tranquil, potser. Segur. Estaria més tranquil. Ja ho hem comentat, que és que estan fora solen patir prou més. Exacte. Que és que estan dins jugant. I més quan la partida ja porta el que porta, no? Estan només en ella ja. I que a poc anem camí del desenllaç. Recordem que estem al trinquer de Llíria en directe, punt 2, comptant-los la partida definitiva de la 17a final del circuit Bancaixa d'escala i corda, que enfronta als equips de Benidorm i de Petrer, que han empatat a una partida guanyada en esta final i que avui, esta vesprada, sabrem quin és el vencedor d'este circuit professional d'escala i corda, la competició més important per equips d'esta modalitat de la pilota valenciana. I que estan 35 per 35. 15 net per a Rojos. Bueno, ja m'hem dit que tornar darrere. L'home bo de la corda sí que té ulls al bescoll, perquè ara n'ha donat una mala per l'esquena. La feta de dau de Genovès segon, no arribarà ara Miguel, se li ha vingut massa damunt, ha preferit jugar-la per davant en lloc del rebot i no ha pogut tornar-la. 30 net per a Rojos. José María està jugant en sèrio, com si estigués jugant-se la final del Bancaixa. Està. Perdó, a 500. A 500. Estem a 500. Sí. Tot igual, 35, 35, 15 i 15. S'ha enganyat el marcador. Sí, 30 i 15 marca ara, pels blau. Ara veurem si... Ja ho acertaran. Exacte. 30 i 15 en sobra un 15. Jo crec que sí, a mi em sembla que era 30 net, però ara veurem, la deixa passar, és 30 net, efectivament. Ara veurem. Està parada a l'altura del 7, Miguel des d'ahir no s'ha de... Ara estan a 2. Espereu-se que de ser un rato ja no sabem ni on estem. Bueno. És 30 net roig, diu Paco Cabanes, que és el que més ho entén. A mi me sembla que sí, però de vegades se'n podem anar. Ara... Estem tan centrats en el joc que el marcador varia. La tornar... Miguel no erra una. La tornar la coberta, tornar la pilota darrere. Miguel juga com juga, fort, per baix, però té caigudes d'escala, està més o menys encertant. Sauret, veus el marcador? El marcador està mal, però estan 15 i 30. Això és el que sembla que estan comentant també en la corda. 15 i 30, no hi ha cap dubte. La feta de dau per davant, dificultant. Ahí veuen la feina del feridor, com no ha pogut fer, no ha pogut armar el braç Genovès segon, se li ha quedat curta, i Raúl, que ho ha aprofitat. Ara està bé, mira, s'ha quedat. Ho han deixat ahir, em sembla que José la tira mal a terra postes per salvar el compromís del marcador. Per aclarir l'embolic. Per aclarir l'embolic. Bueno, definitivament estan iguals a 35 en jocs i a 2. Toca la porta, però ha estat molt atent Miguel. I ara no ha pogut. Exacte, ha buscat els peus de Grau. Jo li veig la cara de prop i està com si es jugara la vida. Ara està la partida com el marcador, no? No va massa bé. Estan els dos jugadors, no es piloteja massa, els 15 és molt de pressa. Vali 30, se li va, ara Miguel. L'ha treta el tamborí, l'ha treta. Sí. I el tamborí Pedrito. Que Pedrito anava bufant-li perquè gira. Pedrito no necessita micròfon ambient, ella sent perfectament. Se li escolta, Llis la partida contínuament als seus companys. També és una feina del feridor aconsellar. Ara ha estat bé ahir Raúl, Héctor. La trau Miguel, l'alça, una pilota difícil. La jugarà caiguda d'escala Genovès. Una més de Miguel. Ara a l'aire Sarasol segon, la torna també de volea, ha clavat el braç Grau, difícil de tornar amb l'esquerra, que bé ho ha fet Genovès segon, millor Grau encara. Una més de José Grau, del mitger de Pelayo. Carrega de nou el rest de Rojos. Atenció a aquesta pilota que és difícil de tornar. A dos dits de terra ho ha fet el rest del Genovès. I com ha acabat
el 15, Raúl. Estem a 2, fantàstic, Raúl, però molt bé Grau, perquè estava Genovès apretant-la, baix la careta, i no només s'ha de fer, sinó que ha pogut atacar i permetre-li a Raúl tindre esta pilota, que no era fàcil, però colpejar-la i ficar-la al palquet, on també estava Dani, que no hem comentat, on estan pràcticament tots. Sí, quasi se'l sent a jugar-la. Es torna a fer el silenci, a rectificar sobre la marxa. Atenció a Héctor, que busca la careta. La torna. Que pilota ha tornat sensacional Miguel. Increïble. I a més, quin regal li ha deixat a Genovès? Sí, perquè era complicadíssima també de tornar, però ho ha fet ja Raúl. I ara José com estira els braços, com si anara a volar, com ha obert els dos punys tancats, els braços en creu i dient, això és el que vull fer jo, clar. A dos i cada vegada va pujant el dramatisme, en els 15, i això que estem iguals a 35. I es veu en la gestualitat dels jugadors, no? Raúl abans celebrant, ara Genovès segon. Vale, 30 per a Rojos i xoc des del Dau, com no. Raúl se l'ha tingut que mitjar altra vegada perquè anava molt complicada, tocada muralla molt baixeta, buscant-li el cos, li tirat en el braç un poc desenvolupament i se l'ha deixat ahir damunt de la gent de baix la corda. En este joc, al contrari dels dos anteriors, on els Rojos han tingut l'oportunitat d'anar-se'n de dos, han estat ells els que han patit per a traure'l i per a continuar per davant. Això només fa que demostrar-nos que la partida sempre està igualada. Efectivament, està Nacho Rodilla i l'hem pogut veure que té fred perquè està baixant la temperatura a poc, així a Llíria, al camp de Túria. Observen alguns espectadors amb caputxa. És que corre l'aire, ese corredor. I què diuen per ahí? Per on estàs tu, Sauro? Està Solat, que cada vegada que la tiren dins del palco en comptes de parar-la la juga. Solat, complicat analizar la partida, ¿no? Complicadísima. Las dos que han jugado ya 55 iguales, pues yo la veo parecida, 50-55 que pierda más o menos se quedará. Muy complicado, molt complicat sobretot perquè ja no es trata de que la juguen bé, és que pareix ser que no hi hagi cap pilota impossible per tornar-la, ¿no? Hombre, son 6 grandes jugadores, entonces pelota siempre está pasada y luego pues hay que acabarla. Es un trinquete también muy grande y es difícil. Tu, este trinquet en principi li donava avantatge a algú? Yo este trinquete, yo Grau aquí he jugado toda la vida muchísimo, pero José también. Entonces estaba muy igualado. Ja ho he sentit. Uno més que no es mulla. Un altre que... Així ningú vol mullar. És el que hem dit amb veu i tots. I s'ha canviat la pilota altra vegada. Estan contínuament, quan fan el dau, tant Miguel com Genovès, optant per canviar la pilota. I les travesses també continua tot igual, no? Sí, les travesses... Estem com en les altres dues partides. Aplega un moment que la partida atrau tant a l'espectador que no se'n recorden ni de travessar. Bueno, 15 net per als blaus. Ahir, després d'este últim 15, la passada ahir José Cabanes. Tornem al directe. A l'aire la juga. Picant muralla. José María Sarasol. Grau agafant joc. Pilota rebot per a Genovès segon. Una vegada més tallant corda ara. Difícil d'alçar, no passa. Impossible. Ara Grau sí que l'ha aconseguit baixar bé. Tot i que Genovès ficava la palma. Pesen moltíssim. Han de tindre sempre en compte que no la poden tirar molt alta per evitar el sostre. I el 15 per als blaus. 30 net, cares, gestos de preocupació, de concentració, de responsabilitat també en tots 6 jugadors. Hem vist el cop del Miguel pràcticament sense espai, és capaç de creuar tota la canxa amb aquest carxot. Héctor, Grau se li va, arrisca Grau i de vegades li passa això. Jo crec que fa bé, ho hem dit al principi de la partida, no? Una que venia molt forta de l'altre costat i ell en lloc de defendre la de Genovès ha tractat d'atacar-la. Com dia Sauret, els blaus estan així, han arribat després de molt d'esforç i ells mateix ho comentaven, no tenen res a perdre i la millor manera de defendre's és atacant. A l'aire se li va una altra vegada Grau en este joc, la segona. Però sobretot que així a passar-la no pots jugar.
Si jugant-la forta com una bala i molt ben jugat te la tornen, si la dones blaneta t'encenen en flames i ja s'han cansat. S'han cansat perquè no aprofita de res, clar. El 30 net a la 2. Sí, estem igualats en este joc en què està fent el dau l'equip de Petrer. Va tancant-se, la demana el rest de Rojos, que busca el palquet. Allà està Grau defensant-lo, li entrarà en la palma José María Sarasol. A la pilotada pesadíssima, molt difícil de tornar. I una més, deixa botant. Exacte. Raúl, pilota plantada per a José Cabanes. Uf, quina pilotada acaba d'alçar Sarasol, ara la deixa passar i fa Genovés segon. Ben demanar, ben demanar. I molt atent ahir. Atenció a quan acabi el 15 perquè segur hi haurà una gran ovació. En cas de que tot continuï així, Miguel jugant pràcticament de la posició de mitger, ajudant-lo ara Grau, que busca el raconet, per allí està ben col·locat i la torna amb l'esquerra Genovés segon. Pilotada a la defensiva a l'escala. Recuperar posicions. Exacte, tranquil·litzar un poc els ànims, agafar un poc d'aire de Sarasol segon, que ara sí està controlant el ritme del 15. Està falcat al mig de la canxa i tornant-ho tot. Ara la deixa passar per a Genovés segon. Pilota potentíssima de Grau. La demana claríssimament jo, perquè sabia el que volia fer. En canvi la juga perfecta a Muralla per anar a rebot, pega en el canto de la porta i demana disculpes. Sí. És que això és l'únic esport on es pot veure coses des de... Sí, perquè no és noble ahir la pilota. Exacte, perquè no ha fet ell el 15 com volia, enganyant la pilota, al contrari, i ell és un cavaller. No vol acabar, Igual que tots els 6, no? Però ell ha tingut ara l'oportunitat de demostrar-lo. A més, no ho demanen Linaix i diu, disculpeu, que la pilota se n'ha per on ha volgut. Ja està. Venia molt violenta, a més. Si això li sumes que li pega la porta de fusta, doncs vali 30, i ahí està Pedrito. A dos, la treta. Que ara també ha alçat els muscles, Sí. però bon moment per a fer un 15 de ferida. Pedrito diu que li agrada ferir molt bé, però fer el 15 li sap un poquet mal. Sí, però poquet. Miguelín diu que no, que si pogueres faria tots 15 i a jugar a casa. Estem a 2. Ahí està altra vegada, gran ferida de Pedrito. Buscant el tamborista parada a l'altura del 8. La pilota li ha botat pràcticament damunt del tamborí, al costat, i ahí Miguel té molts problemes per a poder ficar-lo al braç. Veurem ara José Cabanes com soluciona. Raúl ha buscat els peus de l'altre punter. Ho ha solucionat Raúl. Se li ha quedat molt curt a José ahir. No està trobant avui les caigudes d'escala. Ara ha buscat jugar de manera diferent. Abans era Muralla i ha vist que se n'en passava. Ara llis, però tampoc. Recuperen la iniciativa en el marcador. I ara Héctor ha sorprès. Sí, senyor, no hi havia ningú. Col·locadíssima ara aquesta pilotada. Ara la rèplica de l'altre jove a la partida. Clar, és que estem al palquet. Ha votat en la junta i així mústia i desviada. Estava endarrerit també Grau. I la parcel·la de protagonisme que es mereixen també els punters, no? Els dos de 21 anys, tant Raúl com Héctor. La passada. No ha passat. La de Sarasol segon sí. Sí, s'ha quedat Raúl un poc dubtant perquè igual es pensava que era falta. La perspectiva la té en públic vestit d'oscur darrere, no la veia bé, i li tirat a destemps i s'ha quedat baix. Vali 30 per a Rojos. Que ha pegat mal Sarasol, però 15. Que han capgirat el marcador. La feta de dau ara llarga. Rebot per a Genovés segon. 15 important per a ficar-se dos per davant. La deixa passar Grau llançant-se a terra. Ara a l'aire, a l'escala. Atenció a aquesta pilota, però ha clavat bé la mà José Grau. La torna, una pilota dificilíssima que buscava el palquet. Raúl i la R. Raúl, el joc que tenia que donar. 45 per 35. Mala sort, Raúl, este joc. I ara, com comentava Joan, 15 importantíssim perquè es col·loca per primera vegada per davant els Rojos amb 2 jocs de diferència. Havien estat amb 2 de diferència els blaus, han igualat i ara han capgirat el marcador en la recta final de la partida. 45 per 35, que encaren amb més avantatges Rojos. Tenim una situació semblant a la de Pelayo,
en el sentit de que van arribar a 55-45, 2 per davant i tot a favor. Ara, evidentment, no és igual perquè estem en 45, però s'ha trencat aquesta dinàmica que veníem arrossegant des del principi de la partida, que on han fet 2 i 2 i després ja un cadascun. Ara, altra vegada, Genovés segon tractarà de canviar la pilota per a veure si pot ja esclafir la partida definitivament. Quin han triat, Salvador? Una. La millor, no? Quina en tria, Paco? La que li agrada, diu, la que li agrada. Bona resposta, també. La millor pa és. Bona resposta, també. Com diuen al meu poble, si no m'enganya, la millor. I si m'enganya, s'aguanteu. Això el primer 15 sempre ho diu. Silenci de nou, el públic sap. Ara ja com és de transcendental cada 15. Ara sol segon, a la pilota trencat, ha colpejat en un ferro. Sí. Està parada, avui està la pilota pegant a tots els jocs. Capritxosa, eh? Sí. Les cuchilles eixes... És que, clar, la pilota és dura, va molt forta i empenta la tela i esgola fins al ferro, que en teoria està ben posat, però... I el jutge de corda que té molta feina. Miguel no perdona des d'ahí. Aire di Pedrito, però pa aire el de Miguel. Menuda pilotada. Tot el contrari que està passant-li avui a Genovés en les caigudes d'escala, ell està resolvent les... Ahir veuen la repetició. Juga pel mig, però amb potència. 15 net per als blaus. Sí, senyor. La feta de Dau. Buscant ahí el rebot. Mollet de Miguel. Atenció a la pilotada de Héctor. 15 per a Rojos. 15. Està jugant Héctor Colocaet. Paco, intel·ligentment. Paco Cabanes diu tot és ahir. I tot és així, clar, i cada una que en juga és 15. Però Punter està fent la feina que marca el llibre d'estil, no? Les que toca o les fa bones o quasi. És difícil la feina del punter perquè intervé poc en xoc, però quan ho fa ha d'estar encertat i acabar els 15. I més avui, no? Des de dins del parquet. I pràcticament des de la cara d'un espectador l'ha tret a Isa Grau. De dins la calç. Sí. Jugarà el rebot Genovés segon, toca la muralla, busca la careta, impossible de tornar. Gran rebot del rest dels Rojos, el públic es posa en peus així a la galeria del rest. 30 i 15 per als Rojos. Rebot de Volantí. Ha dibuixat el colp, altra vegada muralla, careta, on dia son pare. Ahí està com se la deixa caure molt, però perfecte. Deixes que van ahí. És dificilíssim de tornar. La juga a l'aire Grau. Allà deixa colp. Sí. La pilota que va pel mig del trinquet, no toca la porta, per tant és noble d'ahir, de la paret, del frontó del rest. Grau que intentava encarar-se a la llotgeta, rebot difícil per el trau. Miguel, una altra vegada més, ara sol segon, agafant xoc, la trau, Genovés segon. Uf, quina barbaritat, una i l'altra. I està Grau fent el que... Està apretant Grau i està jugant-se-les totes, No fent-li cas a Rovellet. És que és molt difícil. Li fot l'ansietat. És que, clar, no pares de jugar pilotades que devien de ser 15. I roda i volta, sempre la tens davant la cara i al final t'entra l'ansietat i la tires per baix. El fart és de jugar-la i dir, 15 per tu. Vale, 15 ja han vist el marcador per a Rojos. Per a 50-35. Ha rectificat ara bé, ara sí que ha esperat. Genovés segon, l'ha fet el Dau perquè havia colpejat el tamborí. I ara molt atent ahir Genovés perquè rodava i anava des del palquet. Està més centrat ara en aquesta recta final de la partida. Ha tret una pilota dificilíssima, agafant joc una vegada més Grau. Toca la muralla, però se troba amb el mitger de Rojos, que també està atentíssim. Raül, a veure com acaba Héctor, que busca una vegada més el públic. La passa Miguel. I se li pot complicar. I tant. Complicar, ja. Miguel ha fet ja un miracle. S'ha fet mal. Sí. Bueno, però ahir no fa molt de mal. Ahir li passa. Miguel està molt atent perquè Héctor havia jugat altra vegada a muralla, careta, i si la deixa botar, ahir és 15 de pacte, però ell ha jugat a l'aire, ha passat plorant. Ahí tenim la repetició. Ahí està quan la busca a l'aire. Plorant, però després van per l'escala
i 15. Tornem 30 i de val. nou al viu, 30 i val, exacte. Tenien les assistències a cuidar a Genovés segon, però ha dit Està fort, que s'estima més acabar que cuidar-se. Exacte. Sarasol segon, cosida a la muralla, difícil de tornar-li aquest rebot, ho ha fet molt bé amb l'esquerra Miguel. I ara Grau. Grau perquè ha salvat una pilotada difícil d'Héctor. L'ansietat canvia de terme. Els aplaudiments del públic, l'ovació a 2. Han salvat 2 15s. Dos És pilotes complicadíssimes, la d'abans i ara esta. Primer el rebot esquerre de Miguel, que ni molt menys és la seva especialitat, i després ell Grau passant-la. Perquè Héctor havia apretat, Molt bé, l'havia buscada. El vale 15 a la 2 i són 15 molt importants, perquè 3 jocs per davant de Rojos poden pesar moltíssim. Ahí està la feta de Dau, preferit jugar-la per davant. Li entra de palma a Grau. Busca la careta, la torna a traure una vegada més de dins del públic, castiga Héctor, la torna Miguel sensacional. I havia jugat altra vegada amb molt de criteri I Héctor. ahí estan els aplaudiments i el públic posa de peu. I Genovés pare aplaudint a rabiar a Miguel. De peu Està també. de peu, sí. Perquè vegeu, parleu de cavallers, ja ho teniu. És que hem vist 3 15 pràcticament calcats. Sembla que Rojos tenen el 15 fet, es torna la pilota i plorant per l'escala i s'ha fet 15 les 3 vegades, però gràcies a l'esforç de defensar les pilotes que de vegades donen per perdudes. I d'aixòs que donen ànim, també. Vali 30, capgiren el marcador. L'erra José Cabanes. Joc per a els blaus, 45 per 40. Joc des del res, també el segon per a l'equip de Petrer. I la parròquia que s'anima. Sí, perquè semblava que eren els Rojos els que s'havien embalat, però estos 3 últims 15 han donat molta moral als blaus. Ara tenim així a Vicent Alsina, que ens ha acompanyat moltes vegades en els comentaris de les partides de pilota, un apassionat de la pilota valenciana en general i en particular de l'escala i corda, i ha sido del Pelayo. Vicent, suposa que estaràs patint, ¿no? Home, desde luego estoy patint perquè lo principal es que m'agrada la pilota y com diu la cançó d'Alejandro Sanz, tengo el corazón partido, ¿no? Bueno, però tu eres més de Grau, no? Bueno, Grau és un fill meu i evidentment pues, sempre m'he tirat una miqueta més, però de l'altra banda està Genovés i està Sarasol, que bueno, pues, també considerem un trosset de la meva vida, no? Bueno, això hasta al final ningú sabrem res. Pues jo crec que no, perquè els altres 2 partits que han jugat era cara i creu, i de moment el que està jugat hasta ara també jo crec que és cara i creu, no? Pues ja ho sabeu, una altra cara i creu. Així no es mulla ningú. De canto no caurà segur. No, i la culpa la tenen els 6 i els 2 feridors que estan oferint-nos un gran espectacle en les altres 2 partides i en esta també. La pilota que la juga a l'aire, quasi l'envia al palquet, però la salvada de Grau. La torna a la palma de Sarasol, que demana joc ara i ha estat a punt d'anar-se'l per la galeria del mig, pel corredor. Una altra vegada més el mitger de Rojos, a tocar la tela metàl·lica. Ara la demana José Cabanes, endarrerint-se Raúl segon, la pilota que li ve plantada, ha preferit jugar la col·locadeta i està parada ara. Ara s'ha vist, no estem jugant, li queda una mica lluny a Sarasol segon, la tranquil·litat, el temple, el recurs, la juga suau i descol·loca al contrari. Raúl no ha sabut pràcticament com llevar-se-la de damunt i l'ha deixada parada a l'escala, però això avui no és massa problema fins al moment. I ara veurem què passa. Genovés, ara se li en va, toca al balconer de la llotja d'autoritats, la pilota que fa joc, Héctor l'alça, s'encara ahí de nou, hi ha rebot per a Miguel, volea a l'aire, la torna a Sarasol segon, i la pilota s'anava tancant i era dificilíssima de tornar, però ho ha fet Raúl. La palma de Grau, ara descarrega tota la potència Sarasol segon, Miguel que està ben falcat, se li pot anar a Héctor, no, fa joc la pilota, de poc, i en l'esquerra era difícil, s'ha fet mal. I tant de joc que fa. Este 15 també hem vist de tot, Estan molt cars els 15s. És que, i a més, Raúl, que és punter, ha jugat un rebot per fer-lo 15, no per passar. Sí, la jugada Muralla Careta, ahir raspa damunt de l'escala. Ara mirem pilota.
I damunt s'ha fet mal Miguel. El que m'agrada és que en este segon tram de la partida estan jugant millor fins i tot que al principi, és a dir, sembla que ja solen oblidar dels nervis, no importa que estiguem arribant al final, i saben tots de la importància de cada 15. A 1500, no, 15 net per a Rojos. Dona el marcador de la partida. La treta bé ara Genovés segon. De nou va tancant-se i rebot, toca el tamborí, la pilota és altíssima. Grau carregant una vegada més tota la seva potència, sí, perquè són dificilíssimes de tornar, igual com Issa del Sarasol. Ara amb l'esquerra, quina mà, s'ha tret el mitger dels Rojos. Impressionant. La pilota que li ve plantada ahir a Genovés segon, la juga de volea, Miguel. Raúl toca la muralla intentant descol·locar el contrari. Fa 15 el punter dels blaus. Fenomenal, fenomenal. Grau, Raúl altra vegada, després de que Sarasol ho tornara i Genovés tot. A 500. El remat ha cremat el 15 amb aquest colp espectacular. Ahir veuen com li roda tota la mà i després quan toca el rebot no fa joc. No. Baixa rapidíssima. S'ha quedat ahí morta. La feta de dau de Miguel. Va tancant-se. La trau bé Genovés segon. Grau una vegada més ajudant el seu company ahir davant de la llotja de baix. Bot i volea de Sarasol segon. Una vegada més ara l'erra no tenia pràcticament espai on clavar-se. Estava la pilota tancant-se cap a la muralla. Ha buscat l'únic que podia fer, que era colpejar la baqueta contra la paret, però se li ha quedat dins la mà. 30-15 blaus. Sí, és que de vegades els 15 són un càstig. Sempre forta, sempre difícil i sempre el mateix. Al final la tens que fallar, clar. Sembla que Sarasol està arreglant-se la mà. Sí. Això és lògic, també. Encara que faci fred, ells no, evidentment no en tenen gens. No tindran gens ni mica. 15 per 30 blaus. Pedrito donant ànims als seus companys. Almenys esta partida ja ha garantit el que esperàvem, no? Sí. Igualtat màxima. On estem ja. I que no es poguera trencar com era pogut passar. I que ningú té clar quin va ser el desenllaç final, i això és el més bonic de la partida, la emoció de totes les tres partides, cadascuna diferent, però totes atractives, que fan afició. La juga a l'aire, Sarasol segon, Raúl. Una vegada més també jugant-la a l'aire, Genovés segon, atenció a la pilota que va tancant-se, la torna bé, Miguel, pilota per a Sarasol segon, rapidíssima ara amb l'esquerra, defensa el res de Petrer. Ja ha fet prou, ja. Sí, veuen com ell fa força en el braç i en el cos, perquè evidentment l'esquerra li costa sempre més, però com fa aquest extrem, almenys per a passar-la, i ara la fina és del contrari. Anem a veure si José per fi troba el forat. Pilota parada a l'altura del 6. Ara sí. Ara sí. S'ha sentit el colp, a més, Sí, sí. Un gran paraor que tenim ahí darrere. A 2. No s'ha hagut Puigol, Puigol. A veure si us ho penseu, ell ja no les veu. Què passa ara? I ara canviant la pilota altra vegada. Sí. Ara no ho veiem en imatges. Ara sí, ahí està Miguel. Donant-li la culpa a la pilota, perquè ells no la tenen, està clar. Bueno, és un recurs, també. Sí, per marejar a Pedrito, sobretot. Per començar, la feta de dau pegant-li en gana, gràcies a una ferida, a lo millor, de tanteig, perquè la pilota és diferent, i de fet l'han enviat allà al fons. Esta sí que és nova, no? Sí, serà nova, o farà molt de rato que no l'han gastat. Això ja sabem que sempre és una arma de doble fil, no? Perquè pot anar-te bé, però també malament. Jo crec que la pilota pràcticament és psicològica a vegades. Sí, això és el que en castís es diu manies. Tenen manies. La pilota, encara que la veguen bona, dibuixa bé, la noten fina en el cop a la mà i tot, no es diuen els 15 i la canvien. I Miguel somrient. Sí, està tranquil, més relaxat. Sí, sí, i tant. Això és bona senyal per a ells. A 2, estan tranquils i relaxats.
Sarasol segon, la juga Raúl tallant corda, però l'ha salvat molt bé José María Sarasol. La juga de nou buscant el palquet, està allí baix, Grau. Va tancant-se, la trau el rebot de Genovés segon. Impressionant. Ja ha tardat en trobar el clot, però ara en porta dos seguits. No és un mal moment per a trobar-lo. Tampoc, efectivament, no és un mal moment per trobar on la tens que posar. Ahí està el rebot. La repetició. Des del 9. Ahir hem vist la ratlla del 9. Tot i que vota Miguel, impossible. Vali 30. Per a Rojos, sí senyor, oportunitat de col·locar-se 50-40 en esta partida final. I altra vegada les ballestes del traspol. De moment no. Les moglaes que pareix que les vagin fetes en contra del que la tira per amunt. Tal i com comentava Joan Tur, està perjudicant als jugadors que no siga este trinquet alt i que el sostre siga un poc baix, i colpeja allí, ja quan colpeja la pilota trenca i no se sap cap per on va. Uf, se li ha anat a la... Ara el col de Grau sí. Ha perjudicat a l'equip blau i els espectadors de baix la corda. I Grau està deixant-se'n avui més de les que és habitual en ell. Pareix que és el més veterà, 40 anys, i pareix que sigui el més jove, perquè en teoria no li haurien d'atacar els nervis a ell. Però arrisca i de vegades se li van molt per ahí baix. Vali 30 per a Rojos. Segona oportunitat de col·locar-se 50-40. La pilota que li havia plantada ara Grau. Toca la muralla, la torna de rebot magistral, Genovés segon. Se li queda la curta. I Héctor... Altra vegada, a punt de tirar-la dalt. No la torna Miguel, es lamenta. Que ha pintat un quadre de Picasso ara en aquesta pilotada. És la tercera pilota que li pega al balcó, Héctor ajustant per no llançar-la a la galeria. Recorden que la galeria no està prohibida, és 15 pel contrari, però ho ha fet justetet, 15 jocs, 50-40 i mantenen els dos per davant. Això, diumenge passat no li ve així. El que passa que avui pillat el Jesucrist acabat de ressuscitar. L'ha pillat fresquet i quan li resa li ho dona. 50-40, però cada vegada estetismes. A veure, si poguérem escoltar què és el que diuen els jugadors quan s'acosten per ahir, Salvador, no estaria mal. És que els jugadors em sembla que ara... No, jo no ho sé. Hem vist el gest a Oret. Jo no crec que sigui hora de trobar-los fent-los una entrevista. No, de col·locar el micro quan... Ara quan vinguin a per la pilota. Agarra uno del coll. No, del coll, no, tu clava el micro i ja està. I per això som amics. Però no crec que estiguen per a molts raonaments. No estan per bromes, no. Ni tampoc és moment ara. La Palma, Miguel, la juga a l'aire, l'erra amb Rota i Raúl, 15 per a Rojos. Ara sí que pesen moltíssimes errades. 50-40 de Rojos, però bé, aquesta història ja em sona a mi també. Sí? Sí. Rojos sembla que guanyaven de carrera. I van igualar els blaus. Per tant, i a més, així no es menegen ningú les travesses. Vol dir que l'experiència per alguna cosa ha servit. No volen perdre's ningú moment de la partida. La jugarà de rebot ahir, caigut de l'escala. Genovés segon, cremant corda. Olés del públic per a eixa última de Miguel. I què ve Héctor? Abans amb la sort de cara, però quasi sempre fent molt bé la seva feina. 30 net per a Rojos. I avui participant prou més que l'altre dia. Quan dius sobre la feina la tens que fer quan la tens, però en este cas està tenint l'oportunitat i gestionant-la molt bé. I sempre són 15 que molt importants a l'hora de comptabilitzar la victòria. Rebot per a Genovés, que l'encara al Pouet, la torna Miguel, la jugarà a l'aire Sarasol segon, també la torna de la mateixa forma, descarregant tota la potència Grau amb l'esquerra. Atenció a aquesta pilota que busca l'escala. S'ha quedat parada perquè, del contrari, el 15 està perfectament de pacte. Perfectament haver pogut ser el Balnet, sí. Que anava a botar de terra. Pràcticament des del 8 buscarà trobar el palquet, no ho fa, la salva Genovés segon, Raúl, una de més, ara cara al públic a l'escala. Parada al 7. Sí, van guanyant blaus.
I els blaus que L'equip de necessiten, jo crec, com ha passat en les partides anteriors, una recta final de Grau espectacular per a tindre opcions. Cosa que fins al moment està faltant una miqueta. Ara sí, no ha pogut tornar la Genovés. L'heu vista de prop, Què estava dient-li Paco a Sarasol segon? Saoro. Que està el germà mirant-lo. Bueno. 30 i 15 per als rojos, que tenen oportunitat encara, i ahí està, pilota sensacional de José I María Sarasol. ara què més voleu? Jo no m'he atrevit a dir si anava per dalt o per baix, però... Anava per dalt. Vali 15. Sí. Anava per on només la pot tirar ell. I ahí veiem, no em puc veure a Paco com s'ha alçat, com si estigueren els bous animant a José María Sarasol. És que si hubieran sigut bous, 2 orelles i rabo. Ahí entrant el Genovés per davant, que no enganya. Amb ganes, amb tota la força del món, una vegada més, toca la muralla, Grau, com és aquesta pilota de potent. Ara es clava a baix per a tornar la pilotada defensiva de Grau, a l'aire, toca el sostre, la tela metàl·lica, en l'esquerra, té molts recursos, Genovés segon, rebot, però ha trencat la pilota ahí. Rebot no res. 30 i val ahí, Grau. Com anava? Amb molta força li ha pegat i ha anat boja, però no acaba ell de... La juga molt centrada normalment, o sigui, li en va cap a la dreta. Ahí tenim la repetició. En este cas anava tan violenta que ha fet un joc estrany, però anava a colp. Impossible de tornar. Li passat al davant està el pensament. Miguelín preparat per a ferir. Cada vegada hi ha més tensió, cada vegada hi ha menys temps per a rectificar. Acarem la recta final de la partida i d'este circuit bancaixa ja no queda més. Ha clavat ara un braç sensacional Raúl, la deixa passar Grau. Quasi el tira cap arrere la pilotada de Genovés. Sí. Ja ha fet prou Raúl aguantant. Fa el cancell. Atenció a Grau. L'ha salvada pràcticament de dins del palquet Genovés segon. Se li queda un poc curta, la demana, però la juga Sarasol. Ha tocat el sostre. I n'hi ha entrat ell com un lleó, Raúl. I per tots n'hi ha, Per tots n'hi ha. Molt valent ahir, Raúl. En quin moment Vali 30 en contra. Li queda la pilota a la corda i no s'ho ha pensat. Li ha fet cas a son pare, ara sí que l'ha escoltat. Ja que jugar a la seua i era el moment i no li ha tremolat el pols, Quines pilotades ha jugat José a punta de palco, increïbles. A dos. I li fan el 15, clar, això és el que pesa. Això és la grandea d'aquestes 3 finals que hem tingut la sort de viure-les i de disfrutar. Això costarà de trobar, crec, no voldria, perquè volem disfrutar de pilota moltes vegades i molt bonica, però lo d'enguany costarà de trobar. I altra volta que torna arrere. Torna arrere. I Vali 30 blaus. I José María, que si pogueren un mos tallaria la cara ho diu tot. Els ferros de dalt. L'últim joc que han fet els blaus del rest han patit, han tingut un val en contra, han tingut que remuntar. Ara estem en la mateixa situació. Han remuntat un val en contra, tenen val per a seguir fent la goma. Ara veurem Genovés segon, la feta de Dau. Puf, quin rebot acaba de traure, pràcticament un pan de terra Miguel. Descarrega i toca la potència una vegada més a les alçades que estem de partida i encara tenen força per a fer això. Els pilotaires, a veurem Héctor, si posen problemes. Problemes ningú, ha fet el 15. Ha fet el 15 per a 2 dits de la corda. Ha fet el 15 i ja està. La jugar al revés de totes les vegades, és que això també mareja. S'ha encallat perquè no l'havíem vist. A dos altra vegada i com busca la muralla del públic. És que si juga sempre igual, se ho ensenyen de memòria i al final pillen l'antídot. Ja tenim la repetició, tornem al... Sempre a l'esquerra de Miguel, que ell pateix molt. Tornem al viu, ara no, ara se li queda curta. Eixa era morta de pacte també. Una bolera impressionant de José que no sé si el sentiu xillar. Sí que ho sentíem perquè és un Vali 30 per a 55-40. Importantíssim per a posar 3 jocs de distància en el marcador i que remen els altres. Sí.
Se fa el silenci de nou. L'havia canviat a la Careta, però Grau molt atent. La juga Sarasol segon. Rebot per damunt de la porta. La pilota ha eixit franca, sense problemes. Rebot rapidíssim per a Miguel, que torna una i altra vegada. La pilota ara per davant. La juga a l'aire Sarasol segon. Toca la tela metàl·lica. Toca i mareja. Ha trencat. Un espectador ha hagut de llevar la cama. Jo no sé com ha deixat que eixira la pilota, però finalment ha fet joc. Jo no m'havia manejat, per a que vera caigut, saps? Ell ho ha fet. La torna Sarasol. Creixia, Sí. Ara la palma a l'aire de Grau. Héctor. Rebot per a Miguel. I ara ha buscat els peus d'Héctor i hem escoltat per ahí un espectador que deia això és per morir-se. No, era Paco Cabanes. Era Paco. Paco, és que està morint-se. Ahí està el rebot perfecte de Miguel, que l'altre dia també va acabar en Pelayo fent 15 i ara ha buscat ahir els peus d'Héctor, es llança al terra, altra vegada dos, han tingut bal per un costat i per l'altre. Esta pel·lícula ja l'hem vista 2 vegades, Sí, em sona a mi. Sí, però no ens cansem de veure-la, Bueno, bé, no, que va, i que la tornen a fer, si volen. Exacte. Màxima expectació en este joc, que saben els dos que és important. Un per a retallar i altre per anar-se'n de 3 en el marcador de la partida. Talla corda Raúl, està atentíssim Héctor, que la llança pràcticament al 9, no pot tornar-la. Miguel, 15 per a Rojos. Estava... Veus el que diem de la sort? Estava José lamentant-se que li se n'havia anat a l'escala, però clar, com que la pilota si no s'apara fa joc, ha anat a l'escala però s'ha fet 15. El que pareixia una desgràcia ha sigut una sort. Els jugadors se recorden només de quan es va mal a ells. Normalment. Vale, 30 per a Rojos. Grau toca el sostre, li ve on està José María. Ja està. Acaba el joc. I la Conchilla Sarasol. 55 per 40. Ahí és on dia Paco Cabanes, tot és ahir. Un altre ahir, a peu de careta. Són molt difícils de tornar, ixes. I jo no m'atrevisc a dir definitiu. No, callem tots, perquè ja sabem que de vegades ens ha passat que ens deixen mal i el que volem tots és que hi hagi més partida. 55 per 40, saben que és a 60. La partida està favorable a Rojos, però no es pot dir res després de les, sobretot, 2 últimes partides de l'experiència que hem viscut a Benissa i a Pelayo, digues. Mireu aquí tinc que ser a Dani. Dani, que eres el que més ha mirat el bancaix enguany, no? El que més què, perdona? Sí, la veritat que enguany no he tingut sort. Bé, igual, l'important és que se facin bones partides i estem disfrutant tots d'una gran final. Este és molt bones, totes les 3, no? Sí, n'hi ha molta qualitat en els dos equipos. Per això no ha plegat a dir i està tan renyit, perquè n'hi ha moltes mans als dos costats i s'ha vist en les 3 partides, no? Ara mateixa ja pareix decidit o tornem al llibre de les 2 anteriors? Pareix que sí. El que passa que, bueno, en Pelayo també pareixia i al final se va pegar la volta, no? Però, bueno, ara 55 per 40, la veritat que tenen ahí 4 xocs i és molt difícil de remuntar, però hi ha moltes mans, el Miguel Ingrau també. Però ja s'han amullat uno. Bueno, estem ja en una etapa més i ho diu quan ja s'ha acabat. Clar. Hem vist ahir en la galeria del Dau, estava Enric Sarasol, que de segur estarà patint moltíssim, perquè ja ha vist perdre el seu germà una final l'any passat, n'ha guanyat 3 amb ell i n'ha perdut algun altre també i estarà fent força, de segur. Estava ahir Enric Sarasol, Nacho Rodilla també, Jesús Castellano, l'exdiputat d'Esports de la Diputació de València, també aficionat sempre a aquestes partides de pilota. Sarasol segon, apegant-se a la muralla i ara traient un altre sensacional contra la careta. M'ha fet mal a mi. I ahí està la recompensa del públic, els aplaudiments, perquè ha anat de part a part. Quines ganes de guanyar. S'ha pegat un bac contra la careta increïble per a treure una pilota de dins de la muralla i després de dins de la careta. Que ara li podria pagar Genovés amb un 15. La salva Grau, la juga de nou Sarasol segon, ara Grau
Però ahí està el mitger de Rojos, pilota per a Raül, s'ha esperat molt bé perquè ha tocat la careta. La demana ara Grau, atenció a aquesta pilotada que ha estat a punt de colpejar el monitor nostre, finalment ha fet joc. Ha descarregat tota la potència, però ahí està la pilotada defensiva també de Genovés segon. La jugarà Miguel, la trau pràcticament de butxaca el res de Rojos, la deixa passar Sarasol segon, que l'havia demanada Genovés, i ara l'erra Raül. 15 d'estos que fan mal. 15 Roig, queden 3 només per a ells. I ahí tenim la repetició d'este últim cop de Sarasol. Ahí està el bac. És que se l'ha jugat, ha clavat ahí l'esquena per no pegar-se en el cap. Perquè de vegades ja en contra l'escala, estan les càmeres, els espectadors mateix aguanten el jugador. Però ahí no. En aquest cas està a la pedra, simplement, contra l'esquena. Ara. 15 net. L'ocasió ha hagut de pensar José María que se ho mereix. I la ferida de Pedrito. I ara sí que hem de dir que tant Pedrito com Miguelín han estat impecables. Han fet dos grans finals, però en esta última sensacionals. Ni una falta. Sí, que compte, ni una que compte. Del 7,5. Genovés segon, a veurem. I sí, no, l'ha tret a Ha jugat a sa casa, Miguel. I Héctor. Pilota passada, això no és el raspall, ja que acabant el 15, en aquest cas Miguel ha fet l'esforç ahir pràcticament, com diem, des de sa casa. I Héctor, que potser se l'ha vista tan clara que l'errada, perquè estava ben col·locat, sí. Queda molt a plom i anava tancant-se i pilota que pareixia senzilla, 15 blau. A 500. La feta de Dau, toca la muralla de Miguel. Pilota per a Grau, una vegada més agafant joc i responsabilitat Sarasol segon. Pilota plantada per al mitger de Rojos. El res de Petrer que la torna una vegada més. La Tau a 2 dits de terra. José María Sarasol, la pilota que fa joc, que està atentíssim. Genovés segon, la salva, pilota plantada per a Grau. La baqueta que va pel vell mig del trinquet. Grau una vegada més descarregant tota la potència que encara li queda. Ahí s'ha defensant Sarasol segon, una i una altra. Està falcat ahí en l'altura del 8 i ara la passa amb tranquil·litat, l'han de jugar els blaus. Està a tots els llocs. I el rebot ara que seria complicat, però és que Grau també l'ha jugat de forma sensacional. I molt bé els blaus, creient en les seves possibilitats. I amb paciència. Atacant. Potser la que ha faltat en algun moment de la partida. Ara Grau jugant al costat i a l'altre per al 30-15. Patinto i disfrutant. Les dues coses. Les dues coses. Els patins molt així, però és quasi com el bàsquet, no? No saps mai qui té que guanyar, fins a l'últim moment. Sí, això està a l'últim moment, no saps qui se'n pot dur la partida, i més després d'haver vist que en els dos anteriors ha anat tot igualat fins al final. Gràcies. Vinga, a vosaltres. Era l'opinió de Nacho Rodilla, que és d'ací de Llíria, i que ha vingut fins al trinquet del seu poble per tal de disfrutar d'esta última partida del circuit Bancaixa. Ha hagut una falta des de la ferida, però que no comptava, 30-15 per als blaus, en el que pot ser l'últim joc d'esta partida i de la competició també. 55 per 40 per a Rojos. Miguel buscant l'escala, està parada la pilota un poc més enllà del 6. I Llíria, ciutat de bàsquet, però avui capital de la pilota. Sí, senyor. En aquesta tercera... Històrica partida, perquè ja hem comentat que no havíem arribat fins a esta partida de desempat mai. La salva de nou una vegada més Grau, ara amb l'esquerra a l'aire. Cop defensiu de Genovés segon, que ara la jugarà al rebot amb la dreta. Ha recuperat molt ràpid la posició. Busca on ha pegat Miguel, perquè ja ha trencat la pilota. Ahir el gest de ràbia de Genovés segon. Jo crec que està una mica enfadat amb ell mateix pel fet que avui no troba aquestes caigudes d'escala, però per contra recupera ràpid la posició, la torna d'esquerra per dalt del 8 molt complicada, i després en aquest rebot, que era defensiu, ha tingut la sort de que
I la mala sort per a Miguel, de que ha trencat a última hora. Buscava Miguel, què havia passat allí? A 2. Ara estem en la galeria del Dau i així fa por de fer comentaris perquè crec que ni respiren. Estan tots per no perdre res. Expectants, La clac. Trenquen els aplaudiments per animar els seus i estem a 2. Mirada concentradíssima de Miguel i de Sarasol segon. Que bé, Pedrito. La feta de Dau per davant, complicant Pedrito. El rest dels blaus se li va la pilota per davall. Vali 30 i tot l'altre. Vali 30 i l'altre. Que és molt, l'altre. Molt. Porten jo què sé, 5 mesos esperant això, fer este 15. Arribar a este moment. Vali 30 i oportunitat. Primer 15 per a proclamar-se campions els rojos. Volea, la torna, la passa, només Sarasol segon, ja s'apanyareu per als blaus, una vegada més, ahí està templant, la pilota crema, Genovès segon buscant l'escala, no arrisquen en absolut, ara rojos, no tenen per què fer-ho, a 2 dits de terra, tret bot i volea, atenció, pilota, que no arriba, s'acaba, 15 per als rojos, Genovès segon, Sarasol segon, Héctor i Pedrito de Feridor, que s'acaben de proclamar campions del circuit Bancaixa i tenen abraçant-se tots tres, també el germà de José Cabanes, el tio Pepe, el germà de Paco, Héctor, que entra també en la història d'este esport, al igual com Genovès segon, que és la primera vegada que es proclama campió d'esta modalitat i que s'abraça. Que bonica imatge, Joan. Això ho diu tot. I hem vist un Grau somrient, encara Genovès segon. Ja ho dia l'altre dia, no? Ja ha fet prou, ha disfrutat. I també crec que Genovès segon s'ha tret un pes de damunt en guanyar un títol d'esta categoria i que li permetrà ser encara més gran del que ja és, perquè és un grandíssim pilotari que no tenia que demostrar, jo penso, que res a ningú, però en este cas la victòria li dona ese colp endavant, no? Que dit de Sarasol segon, 4 triomfs ja a la butxaca i Héctor que enguany és el primer. Deixeu-me parlar en una persona que tinc al costat que deu estar superemocionat, Enric Sarasol. Enric, ja tenies ganes de veure el teu germà campió una altra vegada, però sobretot a José, que necessitava un títol important, veritat? Sí, penso que la trajectòria d'ell ho diu tot. Està a les 9 finals i ho ha tingut ahir 2 o 3 vegades a punt i ara aquest premi segur que correspon. I les finals històriques, clar. Sí, ja ho ha tingut bo el diumenge passat i ara aquesta partida sempre que són les finals són complicades i d'ahir aquesta alegria final. Que sort. Què li diràs al teu germà quan el vegues? Felicitar-lo, sobretot, felicitar-lo. Ha patit molt, rojos. Esta ha sigut la partida més clara, 60-40, però recordem que la primera van vèncer 60-55 a Benissa i la segona, la del diumenge passat a Pelayo, van perdre 60-55, digníssims i amb el mèrit també d'estar en la final, però podien haver sigut també perfectes campions, el trio de Petrer, Miguel, Grau i Raúl segon, amb Miguelín de Feridor, Joan. Jo penso que la justícia i la injustícia no es pot mesurar en esta final, perquè tant per un costat com per l'altre haver pogut passar qualsevol cosa. I veuen a Sarasol segon saludant a la família, 4 títols en 9 finals, però a més és que havia perdut recentment 2 finals i jo crec que una tercera vegada ha sigut ja massa. És el jugador de tots els que estaven així, el més guardonat, de tots els que competien a esta final del Bancaixa, i ahí tenen els aplaudiments del públic. És un dels moments més emotius del públic aplaudint i ovacionant. Ahí està l'abraçada entre els dos germans, història d'aquest esport. Aplaudiment per a 6 jugadors. La veritat que hem donat tant tots que la veritat s'ho mereixen. Evidentment, l'alegria té que estar d'un costat, però m'ha agradat veure a Grau, no? Somrient, perquè ha donat tot el que ha tingut, s'ha buidat, no ha pogut guanyar, però ha estat en una final del Bancaixa, no havia pogut estar mai. És un jugador que té 40 anys i que és una de les referències històriques de la pilota, que està en actiu. I se'ns quedarà per al record de tots la memorable primera partida d'esta final a Benissa, en la qual
Grau va agafar responsabilitat després de la lesió de Raúl Segón i en companyia de Miguel van estar, encara que van perdre 60-55, però ahir van captivar tots. Els rojos estan els tres sentats, Ahí estem, Saoro. Els tres sentats estan. Tots teus. Està la foto de... No, primer d'alguns dels donaran protagonistes. els trofeus, després mos quedarem en els protagonistes. També jo crec que en aquest cas els joves, no? Héctor, Raúl i tots els que han participat en la bancaixa han tingut una oportunitat molt bona que ha oferit l'organització de fer 3x3. No descarte, suposa que en un futur es poguera tornar al sistema de 3x2, perquè l'atleta també té aquestes particularitats, encara que gent des de fora no pugui entendre-ho, però jo crec que enguany ha sigut un encert i tant Héctor com Raúl amb 21 anys han sabut estar molt bé en la final i jugar-se les pilotes quan se'ls han tingut que jugar, fent 15 quan tocava fer-lo sense cap por. I ahí anem a assistir ja a l'entrega de trofeus. Acaben d'anunciar el títol. Ahí tenen el trio guanyador representant de l'Ajuntament de Benidorm, Héctor, Sarasol segon enmig, i a la seva dreta, a la nostra dreta, a la seva esquerra, José Cabanes, genovès segon, que acaba de llevar-se també, Joan, un pes de damunt. Jo comentava, jo crec que... No està llevant-se les diteres, està menjant-se-les. La veritat, i jo ho torno a repetir, no crec que tinga que demostrar res a ningú, el seu joc ja ho diu tot, però li feia falta potser guanyar aquest títol, llevar-se mateix aquesta espina que potser ha quedat clavada, i ara l'aplaudiment per sus campions, que efectivament són subcampions perquè només pot guanyar uno. Però campions per a tots, aplaudiment pràcticament el mateix. Grau, Raúl segon, Miguel i darrere Miguelín, que com hem comentat ha estat a una gran altura en la ferida. Ja hi tenen els aplaudiments del públic, que no se'n va perquè vol homenatjar els seus ídols, els que han sigut els millors equips d'este circuit Bancaixa. També és significatiu el fet que s'hagi quedat pràcticament tot el trinquet per a retre homenatge als 6, no? En primer lloc als subcampions i evidentment als guanyadors, a l'equip de l'Ajuntament de Benidorm. Ahí està Miguelín. Han d'estar satisfets els homes de l'Ajuntament de Petrer perquè han donat la cara en tot moment i han fet 3 partides supèrbies. Venen d'unes semifinals intensíssimes en l'equip de Pedreguer, també a 60-55, 2 partides prèvies de 60-55, és a dir, molt estressats arribaven. Raúl segon, debutant en esta final, rebent el trofeu de mans de José Luis López, el president de la Confederació Internacional de Pilota. Tindrà moltes oportunitats, Fitor. Raúl segon té 21 anys i ja va debutar l'any passat per una lesió, enguany titular. I esperem que este home també, encara que ha sigut la seva primera final als 40 anys, però es mereix, i s'abraçada de Freddy, Grau es mereix. Grau és un crac. Una altra opció. Que emocionant. És un crac. Guanyat, I ahí està la mare de José Cabanes quasi plorant, i Paco també. Paco també. Això és la pilota. Això és la pilota on en un vestidor estan tots els dos equips que competeixen, cosa que no passa en ningú esport, on són amics, on parlen abans, on són més persones a vegades que estreles. Per això estan al costat de l'afició i és un esport que té tan a prop a la gent. Jo no sé si havia vist mai fins i tot la cara de felicitat per ser subcampió. És que és per estar content i satisfet, perquè quan uno dona tot el que té, s'arriba a un moment en què els altres guanyen, bueno, s'ha d'admetre. Al cap i al fil que perd no guanya res, Ja. De totes formes, donat l'estat de forma de Grau, si té ganes de continuar jugant, té mans per a jugar el que vulga. I què dir de Sarasol segon, un altre veterà de luxe. I anem amb el moment dels campions. Pedrito, que rep el trofeu de part d'Emilio Peris, del trinqueter del zurdo de Gandia. El mític zurdo de Gandia, que va complir 50 anys d'història i que ara està a Bellreguard. I és el moment ara d'Héctor, jove pilotaire també, que debutava a una final i que ja té un trofeu Bancaixa, ja té les mans ahí de Manolo Boix per a tindre-les en casa. Ahí està, el pilotari de Vall de Laguar, fet a l'escola de Meliana, i no hi ha millor manera de debutar en el Bancaixa. La cara i creu d'esta final podria ser que Héctor tan jove ja en té una i Grau tan majoret encara no la té.
Però bueno, la vida és així. Anem a escoltar ara l'ovació per a José María Sarasol. Sarasol segon. Està dient del currículum. El currículum no el poden dir si no estiguem mitjans parlant. I ahí està Ramon Cedeño, el president de la Federació de Pilota, que li dona i que oferís sense comentari per a tots. Exacte. 9 finals, 4 circuits Bancaixa, 3 amb el seu germà Enric Sarasol i ara un amb Genovés segon i amb Héctor. I el màxim guardó de la pilota per equips que torna de nou al poble de la Costera, al Genovés. Ahí està el rest dels rojos. També emocionat, Genovés segon. Han sigut el millor equip en la lliga regular i tot i que la final està molt igualada, han guanyat els més regulars. I això és l'ovació per al rest dels rojos, que besa el trofeu i que mira de segur a seus pares. Ahí està. Ahí està la família, la nòvia, son pare, sa mare plorant. És que tindre en casa dos campions ha de ser molt gran. Sí. Així ens emocionem quasi nosaltres, imagina la família. Ja ho dic, en la primera fase Benidorm primer, la segona fase el Bancaixa primer també. En els 5 enfrontaments que han tingut amb l'equip de Petrer han guanyat en 4, un en la primera fase i un en la segona. Mireu això. Com si hagueren jugat tots a favor. Exacte, tots units a la llotja. Això... Jo no sabria ni com expressar-ho. Encara n'hi ha algun mala sombra que diu que en este joc es fan trampes, amanyos i arreglos. I la gent que no para d'aplaudir. D'ovacionar als jugadors perquè la realitat és que s'ho mereixen. Gran homenatge. Ahí observen la cara de satisfacció d'Enric Sarasol, també està David Sarasol, el director del Museu de la Pilota. I anem a veure si ja tenim reaccions. Mira. Ara sí que parlarà. A Grau i a Sarasol, els dos a l'una. Vaig a posar-me enmig... Estem veient. Estic enmig de dos figures segurament de les més importants de la història de la pilota valenciana i estic fins i tot emocionat. Grau, del tot no s'acaba la il·lusió, algú tenia que perdre. Sempre es diu el mateix. No sé si el merecies perdre, però clar, han guanyat els altres, no? Uno tiene que ganar. En este caso ha sido el equipo rojo, que es Genovés, Sarasol y Héctor. Nosotros hemos hecho lo que hemos podido, pero bueno, al final ha ganado el que más regular ha sido en todo el Bancaja, que han sido ellos. Solo han perdido, que creo que 2 partidas, y nosotros hemos perdido unas cuantas más. Pero bueno, hemos jugado la final, yo estaba contento de jugar la final, he disfrutado. Y no, ¿qué puedo pedir más? Pues que me alegro mucho por José Genovés, que realmente le hacía falta de un título como este, porque le hacía falta animarse. José, que bon xic és Grau, Acaba de perdre el campionat més important i li s'ocorreix a més felicitar-te. Jo porto 20 anys jugant contra ell i la veritat és que, a més d'un fenomen com a persona, encara més. I ahí està, la mostra, no? Tu on creus que està el misteri? Per què heu guanyat vosaltres i han perdut ells? Jo penso que avui han fet menys fallos que l'equip blau i la veritat és que dins d'un trinquet com és el trinquet Llíria, que la pilota els veu molt mal i n'hi ha tanta mentira, ens hem acoplat un poquet millor que ells. I José, Genovés i Héctor han estat perfectes i ja t'he dit que ha sigut un poc més regular que ells avui, per almenys avui. L'enhorabona. Moltes gràcies. Bueno, Grau, a l'altre serà, no? Encara queden molts anys per davant. A ver si el que viene me toca a mí. No sé. Que tingues sort. Gràcies. Pues ja veieu, a més de campió i subcampió, quin nivell d'amistat personal i de companys en la pena i en la glòria, clar. Però això, última frase que t'ha dit Grau, és molt important. O sigui, l'any que ve em toca a mi, està comentant, i això vol dir que té ganes de continuar jugant. És una bona notícia per a la pilota valenciana, evidentment. Ja ho hem dit, està plenament en forma. I ara si s'haurà per parlar amb un dels grans protagonistes. Ahí està, ja el tenim. Bueno, ja tenim... Era segurament el més desitjat, el més abraçat, té a tota la família, sí. José, ja era hora. Pues sí,
La veritat que sí. Sí. Estàs molt content. Molt, una barbaritat, de veres. Ara passa pel cap tots els anys de patir, lesions, dies bons, dies mals, però estan així és que mai m'han fallat, no? I de veres estic molt content. Quasi 5 mesos jugant sense parar per aconseguir arribar així. I quin aport després de que vos empataren en Pelayo, eh? Sí, la pilota la Xina, no? Havien fet un banc caixa quasi perfecte, no? Van perdre una partida soles i per igual de 55 i l'altre ja van fallar, no? Pues, si falles, això ja ho saps. Van fallar el dia que ens tocava, també perquè ells han fet un gran banc caixa, no? I bé, han vingut així a morir. Ha sigut una partida trencada perquè el trinquet no es veu massa bé, però han patit, però ha valgut la pena. Això de lo que més patia José María era de Borelés, almenys quan ha començat. No, es veu molt mal, la veritat. Fa molt mal joc i pel mitger encara més. I de veres, fa molt mal joc, mai jugues descarregant en la pilota, intenten anar-lo segur, no? Simplement han cregut en les nostres possibilitats i han jugat com sabem i bé, hem guanyat. Bueno, ara tu agarraràs el trofeu, les mans del Fred Boix, te les emportaràs a casa i segurament les posaràs davant de les de ton pare, no? Pues la veritat que ja les he regalat, no? Perquè tinc a moltíssima gent que agrair-ho, tota la meva família, tots els meus amics, a gent que no estan al poble però que estan mirant-me, no? Que estan de vacances, però sobretot a dos persones en especial, el meu preparador Salva i a m'abuelo Luis, que des del dia que vaig debutar mai m'ha deixat, i per ells són les mans. Aquí, bueno, ja has dit a qui li les brindaries, pots analitzar a l'equip contrari? Pues crec que han estat molt bé, no? Miguel molt segur, Grau disparant, Raúl molt en el lloc, però bé, nosaltres, José, havíem parlat moltes setmanes de la manera de jugar, que és la manera que ens ha portat a la final, i a poc a poc, i han guanyat. I els teus companys? Els meus companys, bé, Héctor molt bé, i Sarasol, pues, com sempre. El premi més gran que ha tingut ha sigut conèixer un tio com Héctor i haver jugat un banc caixa i per l'almenys Sarasol segon. Són molt grans, a veure, el que més orgullós estic és d'haver-lo jugat en ells. L'enhorabona per tindre un títol que ja el tenia ton pare i que jo personalment crec que te'l mereixes. Vale, moltes gràcies. Magnífiques les declaracions que honoren a un campió. Està l'acompanyònia per dos costats i és fruit també de la rivalitat, no només que hem vist en esta final, sinó de la rivalitat sana que hi ha en la pilota valenciana. Com dia abans, Sarasol segon, porta 20 anys jugant en Grau. Diu, és gran com a jugador, és més gran com a persona. Es coneixen personalment i això és molt important. Ahí veuen també a Raúl segon, no? Son pares tampoc consolant-lo i el seu germà Fran, però Raúl tindrà moltes oportunitats d'arribar a finals i de segur de guanyar-les i esperem que vosaltres de disfrutar-les. Ara, sí. Vegeu si podeu veure a qui ha robat. Quina nòvia m'ha trobat. Sí, ja la veig. L'altre dia estava patint molt. Moltíssimes gràcies. Has patit molt, veritat? Molt. Quan estaven en 40 m'he eixit perquè dic que és maleït el 40 de la guitza. M'he eixit, jo dic, mira, que siga el que Déu vulgui, perquè dic, si passa de 45, pues, algo veurem, però tenia molt de susto, molt. Com es viurà en ta casa tindre dos campions? Siguem gent senzilla, ja ho saps, Salvador. No hi ha... Per un premi teixina no és que mos en pugé. No, però José el necessitava, no? Sí, ho necessitava. Jo per ell la veritat que sí, perquè li feia falta això. Perquè sempre segon es passa mal. Com polidor. Ara li dic jo, ja tens les mans del Fred Boix, les posaràs davant de les de ton pare, diu, ja les ha donat, eh? Sí, les ha donat a su abuelo. És que quan no tenia carnet era l'abuelo que l'acompanyava. I ell sempre ho ha dit, el primer trofeu que guanyes serà per m'abuelo. Bueno, pues jo només voldria desitjar-te que tingues salut per veure molts més. Gràcies, Salvador, gràcies. L'enhorabona. Moltíssimes gràcies. Bueno, sí, ja ho veieu. Les paraules de Marisa, de la dona de Paco i de la mare de José Cabanes, de genovès, que ja tenen a sa casa una altra estatueta més de l'artista de l'Alcúdia, de Manolo Boix. Joan, quin resum podem fer d'esta última partida? La veritat, jo li diria a la mare de genovès que no patira, però com sé que això és impossible, almenys que puguem veure partides com aquestes, no? Finals com aquestes en les que ha disfrutat l'afició, però ha disfrutat també el jugador. I s'ha notat pels dos costats. Se ho han passat bé i per a jugar a pilota i practicar un esport professional, a banda de només buscar el ser professional, també hi ha que ser esportista i passar-ho bé. I la millor mostra és esta final del Banc Caixa. Molt bé, Salvador. No queda ja ningú pràcticament per entrevistar ahir dalt a la llotja. Sí, tots els que vulgueu, però tindrem que despedir un dia o altre. Molt bé, moltíssimes